Què tal? Salutacions, molt bona nit. Així estem després de la setmana fantàstica del Villarreal, que va començar en Sevilla i va acabar el dissabte contra el Real Madrid. 3 partits seguits en els que el Villarreal pareix que no acaba de trobar-se a si mateixa i que no acaba de trobar a la gent de davant, no? Vam acabar aquest partit contra el Real Madrid en un tir a porta. Avui parlarem de veure què va passar ahir, no? No sols la polèmica, que també va haver i no poca, sinó el que és l'equip, com estem, per què estem en aquest punt. Lo bo, que la jornada ens va acompanyar i que els equips que més se suposa que ens han de perseguir, com Betis i Espanyol, no van aconseguir puntuar contra equips a priori inferiors a ells. Llavors, la cosa, de moment, salvem la papeleta. Anem a comentar això esta nit. També parlarem del filial Villarreal B, que també va tindre un partit en polèmica. Juga contra el segon classificat de la seva categoria. Va empatar 1-1 a l'últim minut i se li van anul·lar 2 gols que eren claríssimament legals. Tenim les imatges, vos ho ensenyarem. I també, repassant, també acaba de repassar els resultats de la cantera. El Villarreal B va empatar 1-1 contra l'Atlético de Madrid. El Villarreal B queda sèptim. El Cel li va guanyar 4 igual roda i se posa quart de la seva categoria i el juvenil va perdre contra el Levante i se queda quint. Anem a parlar de tot això esta nit i començo saludant als nostres convidats de luxe, com sempre. Per la meva esquerra, Juanmi Fortea, bona nit. Bona nit. Com vens? Preocupat o...? No, preocupat no, perquè estem travessant una mala ratxa, però les ratxes canvien i esperem que canvien ràpidament. Alejandro, més preocupat per la ratxa o per lo de Foy? No, jo estic molt tranquil. I lo de Foy no... Bueno, lo de Foy és un inconvenient, però són coses que passen. Si el Villarreal no és capaç de superar la lesió d'un jugador, tampoc és que tenim tan gran equip. Digo jo, no sé. Claro. Estaven pendents ara mateix, perdoneu que no us passeu vosaltres, però ara que parla de Foy, estaven pendents del mercat de fitxatges. El nom d'Alfon ja està clar que segurament demà se faig oficial, però acaba d'eixir un altre nom, estàvem pendents d'una possible notícia. Així del nom del central Raghu Dragusin, del Tottenham. Un central que l'any passat va estar part de la temporada lesionat i que en 3 temporades ha acumulat un total de 27 partits en l'equip de Londres. Té 23 anys i és de nacionalitat romana. Este nom és el que acaba d'aparèixer. Javi, bona nit. Bona nit. No sé si vols comentar alguna cosa de la setmana fantàstica. Bueno, que això és una setmana fantàstica, però a la inversa. Vau patir molt de fred el dimarts, perdó? Ou patint més fred ara després de veure aquests 3 partits? Jo, si... S'ha quedat petrificat. S'ha quedat gelat. Me vaig quedar gelat. Fred no, gelat. Quin dels 2 més, dimarts o dissabte? El dimarts. El dissabte era entrar dins de la lògica, que jo ja vaig dir així que jugaven contra Treche. Entonces, les jugades polèmiques que van ocurrir, les que ens favoreixia, era nada, sigan. Parlarem. Néstor, bona nit. Bona nit. Què tal? Bé. Bé o... Futbolísticament, pues, no tant en els últims partits, però bueno. En quant a lo del tema de contra l'Ajax, bueno, fent un poc així de joc de paraules, sense cachondeig, perquè no és per a cachondejar-se quan se perd, el Fred va gelar les idees i les paraules un poc, que diuen a vegades també els antics, en quant a nosaltres. I en quant al tema de contra el Real Madrid, bueno, no vaig a dir que va córrer lo previsible, però quasi, inclús arbitralment podria estar l'altra vegada l'àrbit, si l'àrbit no va influir, bueno, no va tenir una gran pifiada d'una decisió molt escandalosa en res, però ens va minar tot el partit en cosetes de... Quan te passes de salt te queda salat. Sí, i després, futbolísticament, el que diuen, vam competir contra el Madrid, bueno, lo de competir és molt relatiu, competir per a mi se competir per guanyes. Ara ho desenvolupem tot. Ens va faltar crear més joc i més ocasions, per conseqüència. José, ¿tú crees que se nos escaparon vivos? Buenas noches. Buenas noches. Yo lo del sábado es factible. Lo del martes es una vergüenza. Lo del martes es una vergüenza. Para mí es una vergüenza. A mí se me ha quedado grabado que hemos hecho una Champions de risa. Hemos hecho el ridículo y esto, pues, creas que no tiene secuelas. El Villarreal tenía una cara en Europa. Era un equipo competitivo que ha competido todas las veces que ha jugado en Europa, ha llegado a muchas semifinales, ya no te digo una ni dos, te digo muchas semifinales,
ha ganado título europeo, ha jugado finales y este año, esta temporada en la Champions, me duele, pero hemos hecho el ridículo espantoso después de la Copa. Lo del martes no tienen, ya lo dije aquí la semana pasada, creo, que lo dije el lunes, que no veía por ningún lado que Villarreal pudiera perder ese partido, aparte por los 2.200.000 pavos que Fernando Ross no se llevó, o el club, ¿sabes? Que tenían que estar ahí, tenían que estar ahí en el cajón y no estuvieron. El Villarreal no compite contra los grandes. Hemos dado una imagen muy triste en Europa y a mí eso me duele mucho. Ese sería... A mí, que yo que estoy enfrente del estadio, ¿vale? Trabajando, ¿vale? Y luego ya entraremos en detalle, ¿vale? Porque tengo que denunciar muchas carencias de esta ciudad cara cuando viene gente extranjera, luego lo diré, pero que dimos mucho que desear, tanto en lo deportivo como en lo otro. Luego ya lo comentaré porque yo es que estuve allí. Y a mí que vengan a reírse en mi cara todos los partidos que vienen a jugar, que nos han ganado, sí, porque el Ajax no es nadie. El Ajax no es nadie, o sea, es algo porque es un equipo grande de Europa. Le queda el nombre. El nombre le queda, porque, pero el presupuesto del Villarreal y el presupuesto del Ajax no tiene nada que ver este año, ¿sabes? Y te pintaron la cara en la Champions otra vez más. ¿Ese sería la gente que vino lloviendo a mala hora y se dejó trabajo para ver un partido de Champions ganado y no lo pudo ver. Entonces yo me quedo con eso. ¿Ese sería tu titular, que el Villarreal no sabe competir contra los grandes, o te habías traído mi otro? titular es: se acabó la pesadilla de Europa con secuelas. Bueno, queda muy fácil. No, yo digo en casa porque vosotros vais al campo, ¿vale? Veis el partido y os vais y no veis a nadie. Yo me tengo que quedar hasta las 4 de la mañana o las 3 y pelearme o estar con la gente que viene de fuera porque no tienen dónde quedarse, porque no hay taxis, ni hay policía, ni hay nada en este pueblo. Nada. No quieras luego venir aquí, que venga gente que está acostumbrada a viajar por Londres, por París, por Ámsterdam o por Roma, y aquí no ven ni un taxi para irse a su hotel. No somos Ámsterdam ni Roma, ni París, pero Néstor, era sencillo. Era sencillo poner 20 taxis, era sencillo. Néstor, el teu titular, ¿quién sería? Contra el Real Madrid, pues el meu titular, al Villarreal li va faltar generar més futbol. Javi. Los grandes nos vienen grandes. Es dir en altres paraules, també un poc. Alejandro. No pudo ser. Estem resignats avui, eh? Sí, és que... És que la primera part va deixar la sensació de que potser sí que podia ser. Jo crec que era un partit... Perdó. No, sí, bueno, ràpid. Després. Vale. Juanvi? Jo diria que esta segona volta l'hem començat en alguns jugadors importants que no donen la talla i que tenim molt mala sort en moments puntuals importants. Tant el dia del Betis, que aquest partit no se pot perdre mai en la vida, tampoc dic que guanyar, un 0-0 era suficient. El dia de l'Ajax, com molt bé ha dit el nostre company, un escàndol, perquè damunt m'ho fem el gol decisiu perquè mos guanyen, és tremendo, és una cosa tremenda. Per això jo me pregunto en aquest últim partit què passarà, que estic ara cavilós a veure què passarà aquest últim partit en Leverkusen, a veure què passa, i després el dia del Madrid no mereixen perdre, mos marquen un gol igual que mos marquen el primer gol el dia del Betis, per l'amor de Déu, perquè el gran Vinícius, el centre que va, li la dona a Pape Gueye. El que passa que Pape Gueye es va i cau i li la deixa un que passava per allí, que tots sabem qui és, que li pega la puntera com a futbol sala i la tira dins. Bota d'oro. Clar, és que... És el que a tu te falta, perquè Gerard no té la mateixa, però té una disvaria. Efectivament, i no és un xut el que peguem dos xuts. Un xut en la primera part, que Pape Gueye pot ficar-se al punt de penal a soles, perquè conforme portava el valor, els contraris anaven a obrir-se i li deixaven el pas lliure, xuta massa pront i la tira fora. Però el que és la porteria sol és un, la porteria un. I el de Gerard, el de la falta. I el de Moleiro, que també la fa. I és l'únic tira a porta. És l'únic tira a porta. Que això té que ser gol. Però bueno. I quants tira a porta va fer el Madrid? Espereu, anem títol per títol i després passem al debat, perquè Alejandro, no puede ser. No pudo ser. Vam jugar bé, jugamos
no vam fer el partit de la nostra vida, perquè és veritat que el Villarreal tampoc va fer tan gran partit, però és que el Madrid tampoc va fer res. El Madrid, evidentment, ens va apretar un poc les clavijes perquè tots jugadors de nivell, però Vinícius, Pau el va parar. Pau és un juvenil, bueno, no és un juvenil, però Pau és un xico que va baixar de la cantera i va ser capaç de frenar-lo. El Rafa Marín va estar, van fer un equip, el Madrid va arribar 3 vegades, una és una puntera entre 4 cames per un error de defensa que entra, mala pata, estem aveats, i el penalti és penalti, però jo no veig, per mi és un partit de 0-0, però és el Madrid i saps que el Madrid sempre te marca. Si tu no tens pólvora i no eres capaç de marcar, contra els grans pedràs, perquè el Madrid te marcarà i el Barcelona te marcarà, perquè són equips que te marquen sempre. Entonces tu tens que fer més gols. Si tu eres incapaç de fer un gol, perquè inclús quan te quedes davant del porter la tires fora o la tires al ninot, doncs no fem res. Jo no estic massa preocupat perquè tots els equips de la Lliga Espanyola no són ni el Madrid, ni el Barça, ni el Betis. Claro, el que dic, que ara ens hem llevat 2 gordos de damunt. Acaba de vindre... Ara ens hem llevat al Real Madrid i després ens quedaran el Barcelona i l'Atlètic de Madrid per ahí col·locats i se suposa que els altres partits, a tranques i barranques, anirem traient-los més o menys. Entonces, en fer una mitja volta discreta de 30 punts, que jo crec que perfectament se pot fer, doncs anirem a Europa. Jo crec que la Champions en la primera volta molt hem assegurat, salvo desastre global, que tampoc se pot descartar. Com en la de 11, que vam acabar patint. Però estos partits, Betis o Real Madrid, són partits que entrava dins del possible perdre. Després es veus i dius, home, no haguem tingut el millor que perdre, però són partits que entra dins del possible. Anar a Sevilla a jugar contra el Betis i perdre, entra dins del possible. Perdre contra el Madrid, entra dins del possible. Perdre contra l'Ajax, perdó. Això ja no entrava dins del possible. Ahí ya no entra. Ahí no entra. Los grandes nos vienen grandes y los no tan grandes actualmente como el Ajax. A lo mejor, por Pajos en su día. És un capítol a part, un capítol a part, que se va començar malament i s'acabarà malament. La Lliga és una altra competició totalment diferent, la sinèrcia, l'estat d'ànim dels jugadors, la mateixa competició que t'han si les coses bé, te dona un altre al·licient, però els grans, per això són els grans. A banda del pressupost, a banda de les ajudes arbitrals i tot, tenen jugadors que són determinants. El Madrid té un jugador que és molt determinant, que és Mbappé, i no li pots deixar ni un minut de respir. Ho vas deixar i te va fer 2 gols. El Villarreal va treure les seues armes, va jugar prou bé, però no va tindre definició en les àrees. Perquè per a mi jo crec que l'equip és el que diu Alejandro, jo vaig veure un partit prou d'igualat. Nosaltres diem que el Villarreal només va xutar una vegada a porta. El Madrid va xutar les dos que va fer el gol, a porta. Perquè jo no recordo cap parada de Júnior de dir és que ha tret un baló que era gol. No recordo cap intervenció, igual que Courtois, tampoc va fer cap intervenció de dir és que ha fet un paradón, com té habituat el porter del Madrid a salvar molts punts. No el van posar tan a prova amb nosaltres. No el van ficar a prova per res, i ells amb nosaltres tampoc. El segon gol és de penal, i el primer és un xurro que després ho analitzarem, però que jo estic allí i el baló és fora de banda. Quan Vinícius fa la jugada... La gent no està segura, la que ho veuré, però te ho dic 100% perquè jo estic en aquest costat i estic en la tercera fila i veig la línia de banda, però com si estiguérem, com ara estic així. I el baló és totalment el que és anecdòtic, que el linier està mirant i no ho senyala, perquè ell té la referència de la línia. Ho parlem, passem a Néstor. Sí, bueno, jo comencé un poc per lo que ha acabat Javier. Sí, el tema arbitral que pareix que aquesta vegada no ens va fastidiar tant contra el Real Madrid, però també ens va fastidiar, efectivament, el gol de jugada del Real Madrid. El valor és totalment, jo crec que és totalment. El que passa que si és al revés, pues ja sabem, al revés l'haguera anul·lat, això està claríssim, però vamos, claríssim. Se va veure des del minut 2
el primer cruce que se cruza, pues, sense ser ningún contacte físic fort ni res, pum, se'n va com un tir a ell i li treu targeta, como decir, que sepas que hoy lo que hay, un mensaje al Villarreal, que sepáis lo que hay hoy. Toma, minuto 2, tarjeta amarilla de un cruce de no res, de, pues, que al revés ho fa Asensio en Micautatge i res. Tot això ho veurem. I això pues, ja condiciona un poc. Quant a lo que és el partit en si, bueno, jo crec que al Villarreal ens va faltar generar més joc ofensiu, que altres partits sí que han generat més joc ofensiu i per conseqüència generar més ocasions. Però també me preocupa que, aunque haguérem generat més ocasions, sobretot també sí, contra el França i en Champions i tal, ens costa en els partits importants moltíssim enguany marcar gol. Davanters com pues, Ayoce sabem que no està com l'any passat, Micautatge ha mostrat, ha fet alguns gols de crack, però pues, en contagotes, crec que en porta 5 i avant, en una inversió de 30 milions d'euros. Estem espècies davant i avant. Claro, Dani no acaba tal, Gerard pues, fa el que pot, perquè tot això també ens costa un poc. Sí. José. Yo tengo dos lecturas. La lectura de la Champions, como sabemos, que yo me centro en esa, y la del sábado contra el Real Madrid, que bueno, yo estoy aún en la Champions. Yo no me gustó lo que vi el martes, que te diga, no me gustó lo que vi el martes, no me gustó. Vi un equipo que no compite, que yo he ido a ver muchos partidos de Villarreal y siempre ha competido, y si es que se veía que no se iban a ganar. Es que se palpaba en el ambiente. En el minuto 80 y pico, digo, ya está. Pum, pum, gol. ¿Ya? Con Pucher. Es que no lo entiendo. No defendemos bien, no marcamos goles. ¿Vale? Esa es la lectura. Se acabó la Champions para mí. Yo ya no quiero más de la Champions. Para mí ya el de Leverkusen es un partido evidentemente de Champions, pero se ha acabado. Pero para mí me ha hecho daño. Yo el Villarreal tenía mucha estima en Europa, y a mí esa imagen que hemos dado a nivel pues no me ha gustado. Bueno, vale, aparte ya, nos borramos de la Copa, nos borramos de la Champions y nos centramos en la Liga, que es lo nuestro, vale. Equipos de metatabla, equipos que no sean grandes como Madrid, Barcelona o Atlético de Madrid, vale. Osasuna, que viene ahora. Y que no jueguen con 14. Te viene ahora, bueno, no sé, a llorar a casa. O sea, bueno, se viene llorando de casa. O sea, sí, en Madrid. Yo creo que estamos aquí para quejarnos. Pero se sabía que era un robo. Se habló aquí el lunes que no se iban a robar. Pero si nos roban. Pero, pues ya estamos. Ahora que decirlo, como ya sabíamos que era un robo, pues no te falta ni decirlo. El penalti no fue penalti. Hubo 2 expulsiones. Pues el penalti es lo único que lo que pitó, que me parece que, bueno, por lo menos a mí, no, o sea, yo el penalti a engañarme. El penalti para mí es lo único que se ve a kilómetros. No sé, pero no sé dónde está el problema. El problema es que, a ver, lo bueno es que Papke y Vallejo para mí es el centro del campo del Villarreal. Lo vi perfecto. Mira, a ver si ojalá Marcelino mantenga este centro del campo y con eso pues adelante. A mí me encanta. Yo creo que cada uno ve el fútbol de una manera. Yo veo pondrá Comesaña de una manera y cada uno lo ve de una manera. ¿Comesaña lo sientas del banquillo? Aquí en a ver, Parejo tampoco te puedo aguantar el ritmo. Sí, yo lo siento. Pues que llegue Parejo. Yo pongo que llegue Parejo. Son opiniones, sí. A ver, hombre, Tampoco es mala pareja. Sobre gustos, colores. Tampoco es mala pareja. Pasa que, claro, ahora canta mucho. Sí, acabem. A ver si puedo terminar. Sí. Y con esto termino ya, ¿vale? Y encima el Villarreal ha meneado el mercado de invierno. Ha meneado ya, se va, según ha dicho Néstor, pues ya ha hecho unos fichajes. Lo comentó ahora, Sevilla. borrón y cuenta nueva, Pedido. y con Marcelino al 100%. A ver si terminamos la Liga entre los 4 primeros. Ya está. Vale. Igual va a avançar Jaume lo del fichaje. Lo de, bueno, l'Alfon, que és el que s'ha fet més oficial, no s'ha fet oficial, però s'ha dit que demà... Parece que está a punto de caramelo, porque Sí, ve demà y todo. y diuen que el Villarreal ha preguntado. Ha preguntado, que ho ha dit un periodista, Mateo Moreto. Pero perdona, que me deja una cosa en el tintero que la quería decir de entrada, que bueno, mi fuerza a Foyt por la lesión que tuvo, que es verdad que me quedé congelado con el tendón de Aquiles, pero bueno, yo sé que ese tío es fuerte, como un buen argentino que es, y saldrá adelante, vamos, en 5 meses, ni 8 llegará. Ojalá, yo le deseo lo mejor, Ojalá, pero... lo mejor y animo que estamos. És reincidente en lesiones. Esa lesión es molt greu. Con Whitmer o... Y el pobre es... Sí, 7 mesos no se lo lleva Es ningú. agorero. No sé, jo t'he dit que 7 mesos no li lleva ningú. A una persona normal, millor 6 mesos, 7 mesos, pues, per anar a treballar a l'oficina
i tot això Pero para perfecte. jugar, para competir. Però per normal, jugar, sí. canvis ràpids, que faci tot això. Sprint. Todos sabemos que son 8. I, a més, recuperar la forma. Todos sabemos que son 8 o 10, pero no me quitéis la gracia de decir que son 5 para quitarle 3 meses. I guanyar-me musculatura i tot. Són moltes coses. Vale, per la gent que vulgui participar des de casa, com sempre, al 662 6923 11 662 69 2311 mos parleu i així tenim la tablet per comentar tot el que mos diu des de casa i siguen participant en la porra. Pero, por supuesto, la porra para el día que haya, vamos a todas por todas. Osasuna Villarreal, si poseu un resultat ja esteu participant en el sorteig d'una gorra de la marca que promociona el programa, Peter Van Beek, que com sabeu ha creat una nova marca, està nascuda a Villarreal, que per personalitzar tot el que vulgueu, qualsevol tipus de roba, sudaderes, camisetes, xaquetes, tot. Para peñas de... La setmana que ve vindrem ensenyant, no? Muy bien, un uniforme de gala. I ropa de penya, sobretot, ara que venen festes, la gent que estiga fent penya o pensant... Ara que venen festes, Ara que venen festes en maig, vull dir que no s'esperen a fer en abril. Está en la puerta de la, está en la puerta de la esquina. Que no s'esperen a fer... Bueno, quan comanaves per la penya. claro, el mitjà fester sí que és la setmana que ve. Jaume, perdona, un dia tenim que proposar, un dia tenim que... Cada un pot vindre vestit com li doni la gana, perdó, però un dia tenim que vindre tots de groc. Ai, ho vaig proposar Si jo no, l'any si no, passat com si a no quedat entonces Champions. retrates parece que anem vestits tots com si estiguem en una reunió d'una comunitat de veïns. Home, avui per lo que veig venim de luto. Una comunitat Avui de venim de No, luto. sí, La reunió de... Se ha muerto l'assemblea pajarito. El que passa que això té que ser més de cara a l'estiu, perquè jo la camiseta que tinc del Villarreal és de manera tot. curta. Ahí, claro, quan tornem a quedar en De manera Champions. curta. És de Pues manera ja curta. sabeu. Ho serem. Per personalitzar la roba que vulgueu i perquè vegueu que confieu en la marca com Déu mana. José, ¿a quién le han hecho la ropa esta semana? Al ceramista. Al ceramista. Al ceramista y a todas las asociaciones de Vilatea. La verdad es que muy Bueno, de bien. hecho, esta porque la tengo yo. Ah, sí? Está aquí, veus? Vilatea. Associació Vilatea, Claro. l'Associació de Xiquets en Autisme de Vilareal, pues, si compreu una Pues camiseta xula. com esta, fardareu de camp i estareu ajudant a l'associació. És benèfica. Bueno, dit això, passem al partit. No sé si voleu destacar algo en concret, però jo venia sent dues coses apuntades. Una era l'espessor que tenim ahí davant en jugadors de qualitat, com són Mica Utatge, com és un jugador que estira com és el Guaselli, o Gerard, que és la que la va tenir més clara, junt a Pape, i que no acabem de trobar aquest pas del mig del camp, van perdre molt de valor, no sé, ho vau veure el mateix o... Jo dic dues coses. La primera és la sort i la segona és la situació d'alguns jugadors. La primera volta els canvis que se feien milloraven l'equip i si el partit anava en contra el remuntàvem i guanyàvem. Només hay que fer memòria una miqueta del dia del, per exemple, Mallorca o del dia, per exemple, de l'Osasuna o fora de casa el dia de la Real Societat, per exemple, que eren partits que pràcticament tenien perduts, fas canvis i guanyes el partit, té sort o conforme siga. La sort també influeix. El dia de la Real Societat, per exemple, ara no estem tenint sort. El dia del Betis hi ha un error greu. La segona part i ens marquen el 1-0. I no sabem reaccionar, perquè el que tenia que marcar el gol i en compte de marcar el gol i pega una pilota al porter. Que realment és un gol paregut al primer del Madrid i s'han amb l'humor dins l'àrea. Vaig a repetir també, i en el Madrid passa exactament igual. Un rebot te marquen el primer gol. Tu no aprofites les ocasions. Els jugadors que no resolen res absolutament. Allò s'està molt malament. Nicolás Pepe ni està ni se l'espera. Lo de la Copa Àfrica jo crec Terrible, que bueno, ja, trastabilla potser molt. hi ha alguna cosa més també, potser també té una molèstia o el que siga, perquè hi ha molta gent de primera divisió que estan en molèsties i que quan els canvien, com en el partit este de l'Alavés Betis, comença a pegar patades a tot el que se fica per davant, a tot el que troba en la banqueta. Està clar, perquè pensava que no tenia que canviar-lo. En això vull dir que l'equip en aquests moments no està com estava en la primera volta i ahir és on se té que centrar l'entrenador. Jo crec que l'última vegada que vaig estar així vaig dir que com només jugàvem una competició, a partir d'aixòs moments teníem que anar al 100% en el partit de Lliga, que no se va fer el dia del Betis, per exemple. El Betis va jugar un partit entre setmana, un dimecres de Copa contra l'Elche, va tenir que remuntar el partit, van jugar els mateixos titulars que van jugar contra nosaltres i pareixia que el que havia jugat en Copa era el Villarreal i no el Betis. I mos va guanyar el partit 2-0, no?
un partit que s'haurà pogut acabar 0-0 perfectíssimament, a nosaltres ens anava de meravella, i el del Madrid també era un partit que jo crec que un empat era lo just, visto lo visto. Sí, sí, total. Ja era un gran resultat contra el Madrid. Ha sigut un resultat impressionant. Classificatòriament, Està clar? un No club haurem més. perdut, no, hem tingut sort que els equips que venen darrere han perdut, però Sí. si no haurem Sí, perdut solen haurem mantingut clavar-la. la distància. En això voldria que espavilar una miqueta i no amollar el que hem aconseguit tan ben Claro, aconseguit la primera volta. Perquè està jo, clar? no sé si coincidireu, però jo crec que el Villarreal fa una primera part d'aguantar al rival. De fet, jo vaig veure que potser el Villarreal va cansar més al Madrid, sorprenent més, perquè potser va tindre un poc més el valor. La primera part jo crec que va estar prou repartida. I era la segona part d'intentar matar en Oluwaseyi i en Pepe a la carrera, però claro, te fan el gol, no sé si això ens condiciona, el gol al 47 o és que Això l'estat anímic... tranquil·litza el Madrid. El Madrid una vegada se fica davant ja se queda més tranquil, perquè hasta que no se fica davant no està tranquil, perquè diu que el partit se li pot anar, perquè el Villarreal està bé. Quan desapareixen Parejo i després Gerard Moreno, el Villarreal baixa, perquè els canvis, com ha dit ell, no suplixen, No milloren el que no n'hi ha. milloren el que n'hi ha. No milloren el que n'hi ha. Si Parejo ja està cansat perquè ja porta tot el partit, pues el que entra millora algo, però no t'aguanten. No t'aguanta conforme havies estat aguantant fins a aquest moment. Jo veig que això, que tenen una jugada de fortuna, com ell m'ho ha dit, igual que el Betis, pues un lío dins l'àrea, un fallo, no sé què, pim, pam, pom, la pilota dins del gamber. A partir d'ahí el Madrid se queda tranquil. Diu, bueno, estos han xutat una vegada, bueno, pues potser xuten una altra. Nosaltres també tindrem les nostres, i de fet, alguna tenen. I guanyen, el Madrid se queda molt més tranquil, nosaltres comencem a veure ja fantasmes, bueno, que no són fantasmes, en realitat estàs perdent. I això pues, va notant-se i genera una certa precipitació. Encara així, jo vaig veure un partit de 0-0. No és de 0-0 perquè al final si Mbappé no l'entra, al final l'haguem fet el penalti igual i ens haguem guanyat 0-1, però no vaig veure un Villarreal fatal, però és que no he vist un Villarreal terrible, inclús, com ha dit José, fent el ridícul, perquè no se pot dir d'altra manera, inclús fent el ridícul en Europa, contra els grans no has fet mal partit. Has fet mal partit contra el Pafos, has fet un partit molt discretet contra el Copenhague, has fet un partit molt justet contra l'Ajax, però contra els altres has jugat relativament bé, però has perdut, que si jo la setmana passada ho vaig dir, que jugaríem bé, que no sé què, però que els grans no els guanyem. No guanyem ni un partit contra equipos de veritat. Mira, per aquí ens arriben les primeres reflexions de la gent i us llegiré una que me pareix interessant, ressaltarà Sofa. Bona nit. No serà que tenim menys equip del que en un principi ens pensàvem? Perquè Copa del Rei, ridícul. Champions, ridícul. I en Lliga estem on estem perquè Betis, Atlètic i Sevilla no estan. Per això estem més quarts. De lo contrari, adeu Europa. Jo discrepé. Jo també discrepé. Jo en Lliga discrepé. En Champions i en Copa del Rei no vaig a dir que no, però en Lliga discrepé. Però, clar, la persona fa l'apunt, bueno, que crec que és Que Pepe. si tens Pepe, un que equip sempre molt mos comenta. roïn, no vas quart en Lliga. Clar, però vull dir, ell fa referència al malestar de forma d'equips com l'Atlètic, que està a 3 del No, pero descens, tiene Sevilla no està. razón, el Villarreal no juega nada. El Villarreal no juega nada. I jo crec que són grans jugadors als quals no se'ls ha tret a tots el millor Tiene un rendiment. equipazo, pero no juega nada. Però jo crec que... Canviem a l'entrenador No. i fiquem a un de la casa com ha fet el Madrid. A veure si juga No, res. però n'hi haurà que treure el rendiment als jugadors que han Rendiment? costat A molt veure, difícils, Un jugador de 30 milions té que fer més coses de les que ha fet. Sí, estic d'acord. Ha fet coses bones, però té que fer més en partits decisius, Sí. que és on Té que aparèixer més. demostra la categoria i la força que té i la Té que aparèixer. efectivament. Però és que així també estàvem dient que ara ve una segona volta, que ja has passat a Betis i Madrid, que se suposa que ja vas a jugar contra rivals als que has sigut superior en la primera volta, però si una altra persona, un altre espectador, Manuel, ens fa una reflexió que és que hay que tener en cuenta que en la segunda vuelta los equipos ya están más o menos posicionados, con lo que los partidos contra equipos de media tabla hacia abajo van a ser muy complicados si no se pone la garra suficiente. Y yo creo que es de lo que está pecando el Villarreal, de no ser intens. Bueno. No compite, no compite. Bueno, pues no competir, estem tercer. Jo Jo torno a dir que en Lliga, bueno,
no, però estem en empatats en el tercer. Estem en zona Champions. Estem empatats en el tercer, que és l'Atleti de Madrid, i en un partit menys. Sí. ¿Vale? No, l'Atleti de No, Madrid té 3 punts més. I Va si guanyar, va Sí, guanyar. perdó, I si perdó, guanya- sí que va guanyar. Sí, va I si guanyar. guanya seguís el quart per Vale, l'avantatge el té guanyant l'Atleti de Madrid, però Però- igual, estem molt bé en Lliga i estem en zona Champions. El problema del Villarreal con els grans, que el meu titular ha sigut que els grans ens venen grans, és perquè ens falta aquest plus de dir anem a per ells. Això és el problema del Villarreal. Ens va passar contra el Barça quan va vindre així i ens va passar el dissabte contra el Madrid, que ens va faltar aquest punt d'ambició de dir, bueno, el partit, diguem, en un percentatge molt elevat, és molt fàcil que se decanti a favor del Madrid, en un 90-10 o en un 80-20. Bueno, per si molt igualat sempre se va decantar cap al gran. Bueno, però... És que Ara, bueno, les per un partit. estadístiques, ara, les No, però el que vull dir és que aquest 20% és el que tu tens que arriesgar i anar a muerte, anar a pressionar dalt, però vamos, com a Jabato, a no deixar-li eixida de valor, a Guder, a Arda Guller, que se tirava cap a baix 3 metres o 4, Guayen ja té que seguir-lo i aficiar-lo com ens fem a nosaltres, i això és el que jo no vaig veure. Aquesta ambició del Villarreal de dir tinc el 90% o el 80% perdut contra aquest equip, que en una que tinga me la farà, doncs jo vaig a agobiar-lo, vaig a molestar-lo, vaig a estar incisiu damunt d'ell per no deixar-le jugar, per ofegar-lo. I quan no puga més, doncs que tornem a comptar moltes vegades així. N'hi ha ara 5 canvis de jugadors, ¿vale? 5. I el que jo vaig veure el Villarreal és que va pecar de poc ambiciós. I això també se paga. Perquè el Madrid... Era un Madrid per el Madrid no va fer pràcticament res. Podem veure les Esperar. estadístiques, ara que El ho Madrid el que va fer és esperar a l'error del Villarreal va fer el gol. El Madrid genera poc de futbol. I robarte. I vos dic una cosa A més. banda d'això, però el xoc del Madrid va ser esperar, I vos diré una cosa més. El Madrid va fer el que dirà de 5 canvis. 2 canvis ja van. Venint més partits damunt, venint una situació Sí. dramàtica pel club. Sí, Que jo, de fet, jo diria que és dels pitjors Madrid que he vist a nivell de no saber què fer en el baló a ratos. Pel mig del camp. Que sí. Recorda quan venien Kroos i Modric, que era impossible tocar el baló al mig del No, camp. clar, per I això ara... t'he dit, però per bueno, això... nosaltres vam perdre més balons i per això no vam per fer això t'he superiors. dit que jo vaig trobar a faltar això, quan jugues contra els grans, el Villarreal, quan jugues, encara jo penso que encara se veu o se pensa un equip inferior en totes les facetes del xoc, ¿vale? I té que llevar-se això de damunt. Sí. Té que llevar-se això Té que damunt. canviar la història. I té que anar, Estadístiques contra per estos equips, té que anar a muerte, i intentar fer més ocasions de gols que el rival, no menys. I això és el que jo vaig veure que va faltar. El Madrid va ser un equip remplón, esperant el fallo del rival, que la sort i de l'arbitratge li acompanyara una miqueta. Però bueno, Mira, si tenim les estadístiques, ara passem en tu, Néstor, i en tu, José. El que vos dia, la posició, esta és la general i la de la primera part, que és la que jo dia, acaba en 43-57. És de les vegades que més igualada he vist en un Villarreal-Madrid. Tirs, avui del Villarreal, 14 del Madrid, dels quals del Villarreal sols va una porta, que crec que és la de Moleiro que comentàvem, i el Madrid 4, un dels quals és el penal i l'altre el gol, òbviament. I el que diem, que el Júnior no va tindre cap actuació de dir mos ha salvat. Tirs fora, 4-4, corners els mateixos, 6 per als dos equips, faltes 19 per al Villarreal, 19, que ara en veurem alguna que altra, i faltes 10 per al Madrid. Parades, 2 del nostre porter i una de Courtois. Targetes grogues, 3 per al Villarreal, una per al Madrid, ninguna roja, ningú fora de joc, i ahí està la posició que diem, 41-59. Passaríem ara a veure el mapa de calor, ahí està. Que realment el Madrid sí que és veritat que té més presència per aquesta banda que, si no recordem mal, és la de Vinícius. Sí. I però realment nosaltres tampoc mos quedem en el nostre camp, vol dir, busquem, però mos costa arribar, mos costa superar. Vam perdre molt de valor al mig del camp, això a mi no m'ha agradat gens. I sense pressió, Que que és lo fotut, sense pressió, perquè que tu pergues el valor quan tens una pressió, quan tens un rival encimat, dius, bueno, però sense pressió, sense això... Guayen va perdre una muntona de valors donant-li al rival. I el central... Renato Veiga també. Vamos. Volies comentar algun concret d'això? Sí, pues, que vaig en la línia de Javier, que dona la sensació que hice
no sé si dir estatus o ese pas endavant que havíem donat els 2 o 3 anys anteriors d'haver guanyat el títol europeu, d'haver jugat per conseqüència la final també de la Supercopa d'Europa, haver arribat l'any següent a semifinals de Champions, i ser bien, i diguem, gloriós, per dir-ho així, sembla que això, en lloc de fer-nos creure, definitivament, no anar de sobrar ni de que som millors que nadie, però de creure-nos més que podíem competir més contra els grans i jugar-los més sense por, ara pareix que hem donat 2 passos darrere contra certs equips que altra vegada pareix que estem molt amilanats, jo crec que tenim que llevar molts aquests complexes, perquè no som un equip gran, però tampoc som un equip xicotet. Jo crec que som un equip mitjà. L'altre dia llegia jo una enquesta molt graciosa en una red social a nivell nacional, que mos tenen mania i no mos suporten i tot i qual, i altres mos elogien molt, i aficionats de tota Espanya, de les diferents aficions, qualificaven a cada club de grande, mediano o pequeño. Al Villarreal ja no el consideren xicote, tampoc gran, però el van elegir com a mediano, perquè ja ha ganat un títol europeu i tal, i ja som un club mitjà, entonces, per lo menos no anar de xicotius ahí contra això. Jo no sé si... Jo tot això ho deduït del partit del Madrid. No, però estic parlant un poc en general. Però que hem de jugar contra un gran. Estic parlant molt, també. Del partit del Madrid. Jo vaig veure un equip nerviós, vaig veure uns jugadors que estaven un poc nerviosos, però no vaig veure un equip que estava tancat esperant a veure què mos cau. Vaig veure un equip que va jugar en el Madrid de tu a tu. Alejandro, però dona la sensació que... Quants valors... Una altra cosa és que no jugarem... Quants valors li van arribar en condicions... Ja dic que estaven nerviosos, van perdre balons sense necessitat fent uns passes que estaven massa ajustats i els del Madrid estallaven. Això està clar, però jo no vaig veure un equip, jo he vist equipos que se tanquen i que tenen por i no són el que jo vaig veure. Que anava a forçar. Jo que del partit del Madrid esteu deduint tot això... Pero de pequeño nada. Jo no entenc tant de fútbol, yo no lo deduís. De pequeño el Villarreal no tiene nada. No. El Villarreal es campeón de Europa. Exacto. Y en España hay 5 campeones de Europa, ¿vale? Exacto. Y punto. Eso Exacto. de que pequeño nada. El No, Villarreal contra yo no Madrid. digo que es a ver, pequeño. que el Madrid te diga, que para mí es el mejor club del mundo, no porque sea de Madrid, da igual, que el Madrid te diga que viene a tu campo a jugar contra ti, que es uno de los desplazamientos más difíciles que tiene. Sí. Y es mucho. Ya lo dice todo. Y es mucho. En Madrid, el partido en el Madrigal era vital. Era de los que le quedan fuera de casa, fuertes. Contra un campeón de Europa. Es ser. Que estemos en horas bajas, todo el mundo sabe que hemos perdido 3 partidos consecutivos. Betis, Ajax y Madrid. O sea, estamos en un bache. Bien. Es vale. ser. Estamos en un bache, pero, vale, ya está, ya ha pasado. Ha pasado la Champions, ha pasado todo, ya ha pasado. Ha pasado Madrid, ha pasado todos los focos. Ahora, mira para adelante, Villarreal tiene un equipazo. Sí. Un equipazo. Y tiene que jugar con esa mentalidad. Coge otra vez, no, coge otra vez la pequeño. onda. Coge otra vez la onda. Lo que tiene un equipazo. Lo que a mí, yo creo que a mí no me gusta mucho jugar al Villarreal, pero yo te lo puedo decir, ¿no? Puedo decir, ¿no? Soy un país libre, ¿no? No me gusta mucho jugar al Villarreal. No me gusta. El último partido que vi en casa fue el de los otros que he trabajado. Se visto en la televisión. Fue el de Alavés. Y la primera parte para matarlo. Y la segunda porque tuvimos 2 destellos de calidad. Pero que luego vas a Betis, te ganan, vas a Ajax, te pelan y va a Madrid te pela. O sea, que los últimos partidos dices, a ver, Villarreal tiene un equipazo, pero una infraestructura de miedo, porque Villarreal, de miedo, pues, es un grande. Mira, ha meneado enseguida el mercado de invierno y 2 fichajes enseguida. Y se corta un pelo. Se corta un pelo. Y borrón y cuenta nueva. Y ahora viene pues el Osasuna. Y ahora se verá el Villarreal de verdad. Ya han pasado todos los cocos, ¿vale? Ahora ya no hay excusas. ¿Tú crees que no se hará bola anímicamente todo esto y lo de la Champions? No, yo creo que Villarreal ha hecho borrón y cuenta nueva y ha dicho, somos cuartos, vamos a 7 puntos con un partido menos del Betis, sé que nos sigue, son 10 puntos. ¿Clasificación? 9 más 3, 12 si lo ganáramos. Menos un partido. Si lo ganáramos, o sea que yo creo que estamos on fire. Ahí está, mira. Esta classificació és real perquè els partits que s'està jugant, que està guanyant el... Són 7, no? Està guanyant el... El Betis, bueno, 7 està guanyant el Getafe 1-0. Són 7, no? No estan ahí, ni el Getafe. Claro, però això no ens afecta, però vull dir que estem en directe, que el Getafe està guanyant el Girona, l'empat a 24, no és ahí, però és el que diem. El Betis està a 9 del Villarreal, per davant està l'Espanyol? 12. O és que vos oblideu de l'Espanyol? No, esteu parlant del Betis, i l'Espanyol està per davant. Perquè per plantilla, a priori, el Betis jo crec que és més rival.
lo que mana es la clasificación. Vale, sí, sí. Olvidemos de plantilla y de plantillo. La clasificación es lo que mana. Claro, y así, igual que el Elche, así, si hemos así guanyat, nos hemos olvidem quitado de que el rival es el Betis. I mos olvidem de l'Espanyol, que està més propet. O sigui, joder, que ja passa el mateix que quan el Villarreal, quan han anat tercer i segon, que no l'han nomenat en cap puesto. L'Atleti de Madrid guanya i està a un punt de fer el sorpasso al Barcelona i s'oblidaven en el mitjà nacional del Villarreal. I ara nosaltres ens estem oblidant així de l'Espanyol, que està per davant del Betis. Vale? 2 punts. Mira, Manel no ha pogut vindre al final d'última hora, però m'ha dit, el meu titular, si tinguera que anar, és perdem el ritme ja dels dos grans. Ja no, No, el que va ser una il·lusió fa 2 o 3 No, però a veure, Així, és que... Això ja se sabia. Sí, però bueno, te quedava Era aquesta un il·lusió ja que no partit, tenies era un partit Champions, decisiu per no despenjar-te. esa motivació. Está claro, pero- porque teníais un partido menos. Eso es lo que te hace estar ahí. Lo que pasa es que... Es lo que te digo yo, Jaume, que ahí se ve la clasificación, ¿vale? Que ya han pasado los cocos, ¿vale? Ya han pasado los malos rollos, ya han pasado todo lo que tenía que pasar, ya no juegas entre semana. Bueno, queda un partido contra el Leverkusen, pero ya no das, yo creo que aquel partido que ha pinchado el avión y ya no vas. La No llegamos. para el orangután. Pero que ahí se ve la clasificación, que el Villarreal va cuarto y La prueba la tienes... con un partido y por plantilla y viendo cómo están tus rivales, que lo que tú decíais, que el Betis no pudo ganarle al Alavés, pero no pudo ganar, no, que el Alavés jugó mejor que el Betis, que el Español no pudo ganarle al Valencia, fue, ¿no? Sí. Y que el Celta no pudo ganarle al Sevilla, fue, ¿no? Sí, creo que sí. O sea que tú perdiste contra Madrid. A ver, Alejandro. Sí, Vale, pero a bien. ver, la prueba y toda esta conversación la tenemos que tener el lunes, que iremos a jugar contra el que está ahí, que está Pamplona. el que hace 9. El que hace 9, los Osasuna. Pero vamos a ver allí y a ver qué es lo que pasa. Ahí. Va a guanyar Porque- U3 al Rayo. U3 Estoy al Rayo. contigo. Y Sí, va a guanyar no, U3 no, al no, Rayo. vale. Está el que hace 9. Estoy A ver, contigo. no es No. un equipo... Ahí no puedes fallar. Entonces, Después de 3 partidos consecutivos. si vas allí y ganas como ganaste a la Real Sociedad, o como ganaste al Elche, Claro. o como ganaste a... Más sueño, más sueño, bien. una pesadilla. Ahora, si vas allí y resulta que haces lo del Celta o lo del Betis, pues ya empezaré. Yo empezaré a perder un poco más de confianza de la que tenía, que ya perdí con el ridículo de la Champions, ya empecé a pensar que no teníamos tan gran equipo. No por la calidad de los jugadores, sino porque Ayoce no está en forma. Foyd está lesionado. Pepe está no sé qué. desaparegut. Entonces, tenemos una muy buena plantilla, pero no están al 100% y eso se nota. Que al final resulta que ahora vamos a Osasuna y en Osasuna ganamos jugando bien, de suerte o sin suerte, no lo sé, pero jugando bien, pues dices, bueno, pues efectivamente ya nos hemos recuperado, pero iremos a Osasuna, vendremos de Alemania, porque no juguem contra el Leverkusen, El Leverkusen, sí. el dimecres, Sí. I el dissabte just en los Assuns. o sea, Cuatro y el cuarto. dimecres contra el Leverkusen y el dissabte ves a casa de los Osasuna. Bueno, pues si sacamos buenos resultados, buen juego y buen resultado en Osasuna, bueno, pues Y ahora ya que tantas lesiones, se nos irán, Alejandro, ¿eh? que saque algo del B. Porque, macho, se ha parado la... No, yo no veo ese despunte que había otros años de que siempre te salía un chicuece. Los o hay, Pau, los hay. o- Bueno, pues tienes, tienes a un Pau Navarro. Claro, mira, Ahora sí, pero ahora... Vale, vale, a ver, Tienes a un ahora Pau es que Navarro Pau, que te anuló a Vinicius. claro, és que jo volia acabar la part més desportiva, també a col·lisió de lo que has dit tu, Alejandro, i de lo que mos envia Vicent. Fa, jo estic en lo que ha dit Javier, amb 11 Pau Navarros més contents. Com? Fa, jo estic en lo que ha dit Javier, en 11 Pau Navarros més contents. Per lo que va demostrar. Bueno, sí, que así diem, y sobre todo Alejandro, me recuerda del tú, que te que marcar Vinicius. Pau Navarro, Pues lo va a marcar. Pues mira, mira, me alegre d'haver-me... pues mira, pues mira, Ai, però això és com quan diem, ui, ara estan ficant a Pau Torres que no ha de fer res, estan confiant sí en que ell. sí, pero Tranquil, que a priori és difícil acertar-ho. no, A poc passat tots som catedràtics. home, Que clar. tampoc havia tingut partits com ese. No, No s'havia tingut. però vull dir jo que la existència d'aquest partit, pues el Chicuelo la va Sí, ho va complir. És fàcil i normal com pensar que- en nota, Sí. Bueno, però el problema és que... Mira, el dia del Betis estava jugant molt bé, la primera part, però molt bé, i l'entrenador se va equivocar. Recordeu que va canviar Doble els dos canvi. laterals? Sí, No tenia que haver canviat els laterals perquè una targeta groga jugant fora de casa contra el Betis és molt fàcil que te la traguen. La van treure a Mourinho i no va poder jugar contra el Madrid. No és un motiu per què va canviar
ell ho sabrà, des de lo que és l'entrenador, no? Però ell, pues, mira, va ser malament el canvi, per lo que fora. Pues a lo millor va canviar para agafar el ritmo para este partit. També és Claro. possible, també és possible. És que este és el nom positiu que portava. Sí, això també és és una possible. cosa. Però si jo, i torno ja a acabar l'anàlisi del partit, quants balons van pujar qui jugava de lateral dret en el Madrid? Sant Joan Carreras i Valverde. Quantes vegades va pujar Carreras? Jo no recordo moltes pujades, O sigui, la defensa del Madrid va estar molt baixa, Defensa molt baix. És 4. Que el Villarreal... Pues tan mal, siempre tira por ahí. No, porque estaba jugando. No jugó igual contra el Villarreal que contra Mónaco. Contra Mónaco, ¿eh? No, Que pero- metió 6. pero- Contra el Villarreal jugó pero- más a Atrás, decir, sí. Vale, el juego, pero el a juego lo que yo vaig- a el lo juego que- en su casa y viste, me la pero- acaba, me complica pero la vida. a lo que yo vaig- No esto para que me complique la vida. Sí, però a lo que jo vaig, i acabe l'anàlisi, és que el Villarreal no va saber aprofitar aquest bloc defensiu tan baix del Villarreal. Les línies estaven molt darrere, ¿vale? I ahí és on jo dic que vaig trobar aquesta ambició d'anar més amunt. Per ells, sí. Saps? Tant un Bucana no va poder desbordar ni un moment a carreres perquè la carrera l'eixia des del mig del camp. Nostre. l'única que ho va fer per rebentar Moleiro, lo la mateix. artilleria. Tant Gerard Moreno com Micotauche estaven molt aïllats. O sigui, vull dir que vaig trobar aquesta falta d'ambició de dir vaig adelantar les línies i vaig a pressionar més i complicar-li la vida. Perquè en una me la faran, doncs a veure si jo me puc adelantar i la faig jo. És ¿vale? que jo volia portar dos noms, un era el de Pau, no sé si voleu afegir alguna més del partit de Pau, Home, ja està bé, no? i l'altre era un jugador que a mi m'està decepcionant en quant al present, encara que li veig futur, però no m'està agradant com està arribant a tener, que és Renato Veiga. Ja vam dir que és molt lento i en el valor, ja vam dir que li costa tindre criteri, però és que crec que no està donant el nivell que s'esperava un jugador de 30 milions d'euros. No sé. La segona part, per exemple, Què penseu? tenia l'eixida de lateral esquerre contínuament, moltes vegades estava soles, i automàticament se n'anava cap a la dreta i eixia sempre per la dreta quan per ell tenia l'eixida tanca. Era incomprensible i moltes vegades li donava la pilota al contrari. La primera va per Molt erràtic. 3 o 4 jugades que m'ho va ficar nerviosos a tots perquè no hi havia manera de treure la pilota quan hi havia posició i lloc per poder tirar-la, m'entens? Creu Sí, que no, sense oposició, el mateix que Peguaye. Peguaye va fer el mateix 3 o 4 vegades. Sí, també, sí. O sigui, és una cosa que no té explicació. no té explicació, Jo torno a dir, ho ha dit des del primer minut, Renato Veiga és molt lento en l'eixida de valor. Sí, sí. És I el molt criteri lento també en hauria l'eixida de d'afinar-lo valor. el criteri hauria d'afinar-lo més a vegades. Sí, No té criteri. sí, però vull dir jo que a banda d'això, és molt lento en l'eixida de Jo valor. no sé si és que està renyit en Pedraza o què, però No, però la primera part sí que hauria la pilota per costar de Pedraza, però però jo a la segona part el veia Pedraza a soles. poquíssim. No sé si és que Pedraza li va dir, estic cansat, no me la passes o què? Poquíssim. Perquè jo n'hi ha coses que vaig veure de Renato Veiga que vaig dir, home, això és millorable, perquè a l'altre costat estava Rafa Marín va fer un partidazo. Se va, no sé, el vaig veure molt millor. Que després a lo millor volien passar, treure-la pel costat esquerre perquè estava Renato Veiga i allí no estava ni Mbappé, ni estava ni Bellingham, ni Vinícius, ni res. Diu, així per l'altre costat. Però si no la tires a l'altre costat, pues al final tenemos lo mismo. I a veure, una cosa és que tu facis un passe roïn, que desfiltrar una pilota i te la intercepten, però és que ne va fer vàries. A mi m'està defraudant una miqueta, les coses el que sigui. És que No vull la dir circulació- que és fluixet, però té no futur, està però al no té nivell, present. no està al nivell esperable d'un titular, o sea, d'un internacional titular de la selecció campiona d'Europa. I Ve de la Juventus. I de 40 milions. Ara, I de és a dir, 40 milions. Chelsea. Però, Yo creo que hay una columpiada Joder, que no era- tremenda, pero bueno, Joder, está a ver. aquí, chaval es joven, No, que te está futuro. aquí, y como falla Renato Veiga, fallan muchos en el A equipo. tot això, jo vull trencar un poc mitja llança, anem a dir-ho, no sé. De totes maneres, perdona un moment, només que és una qüestió. Sí. També n'hi ha que recordar perquè bé, oye, l'equip fa un esforç molt gran quan se queda sense Logan i sense Campbell. I diu, no tengo centrales. I per lo menos tindrem 3. I entonces fa un esforç molt gran per portar un defensa de garanties. És una inversió. No un A competir en la xicuelet. Champions, Clar, Sandro, no un a competir en la xicuelet que a Champions. saber què. Entonces, No, ahí i que és una també inversió. També és el que ha tots hecho. esperem
que esa calidad plus que tú has pagat... El único punto que tienes en la Champions fue por él. A veure, és que el mercat conforme està no vol dir que tu pagues 40 milions de No, per bueno, un això jugador és una altra i que cosa. tinga una qualitat plus, perquè és que el mercat és el que n'hi ha, que qualsevol que fa dos jugades el revaloritzen allà els núvols. I n'hi ha jugadors que se paguen diners per ells que realment no es val els diners que s'han jugat. No té la qualitat i el nivell dels diners que se paguen. Però el problema és que tenim ahir, a l'altre costat de la mà, els inglesos que paguen per qualsevol xicolet que no ha fet res, milionades, i el mercat està distorsionat. És que està distorsionat, perquè Renato Veiga no és un jugador de 40 milions, ni molt menys. Ni molt menys. Home, tampoc li fiquem el No problema és que val. ni molt menys de 40 milions. No ho ha demostrat. 40 no, son 29, ¿no? Costar 24 més variable. Igual, però és igual, Pape Gueye no és un jugador... Pape Gueye i Nicolás Pepe no és un jugador de 80 milions que va pagar en el seu És que moment. el No sé. futbol no ho és. No és roïn, Claro, no és de 80 pero claro, milions. es que Això tens raó. Pero, Claro, escúchame, y es que Alejandro, pero resulta- esto es relativo. Te pongo un ejemplo, por ejemplo, de en Madrid ha fichado un jugador por 60 millones de euros Tampoco lo vale. que no jugaba porque decía que no valía para nada, lo ha cedido al Lyon y hace hat-tricks. La Real Societat... Y hace hat-tricks. Pero- va vendre a Isaac per 70 quilos. Nosaltres creu que Isaac val 70 quilos. Però l'han revenut per 140 o no sé quants. No, però que torne a dir, que torne a dir... Que el mercat està que molt torne a dir, distorsionat. que torne a dir que el mercat dels inglesos l'han desfenestrat. Que per L'han conse- reventat, el mercat. Y entonces, si tú resulta de que tú, este jugador ve d'un equip que paga 40 milions, va pagar 40 milions per ell, tu no has pagat aquests diners. Però el caché que té... Ha pagat el preu d'un tio que estava en el Chelsea i en la Juve. Claro, Chelsea, Que és Juve... jove, que té futur. Ja està. També és veritat. Vosaltres creu que el porter val 12 milions d'euros? 14. 14. Creu que el porter val aquests diners? Encara no fa Vale, un partit que jo dic... realment, "Oh, Estadísticament és però analitzant el que és els diners que se manegen, tu creus Però que... perquè el futbol és així, No, Javier. perdona, que tu creus que ese porter és millor que Arnau? Hablando del motivo de... ¿Y tú crees que gastan tú habiendo Moisés al 60 kilos? No, però per això t'he dit, que estem parlant d'uns diners, d'uns Habiendo- jugadors, es com que puedes arreglar en tres. dient, és que per lo que ha volat, el que ha costat, té que ser un Però- fora però sèrio. jo volia dir una I cosa. estem... Vale, I anem acabant ara quan... Es que el Villarreal con la portería ha hecho una cagada, con perdón de la expresión. Se ha gastado. No, tenía un portero que se llamaba Conde, porterazo, que no sé qué pasó. Es que no sé qué pasó. Porque era Discrepàncies. MVP Pues, en Sevilla, éramos el que le número pague la 1 fiscal que ha y dicho de el padre repente, ¡pum!, te fichan, se gastan en uno, el que no se puede 14, ganar es él. y en otro ¿cuánto? Tres. En otro 3, el de la cantada del Ajax. Però que Me tu cago en Déu, tío. Si Y tu metes eres a un otro al porter, banquillo. arribes al Villarreal com a porter, te fitxen, costes 3 milions d'euros. Zamora de segona divisió. Comences la temporada, eres titular els 3 primers mesos i ho fas amb un tobe Sí. i tens la mala pata de lesionate y a partir de ahí Eres crees una raya mierda, así. y ahora y el entrenador ahora vete pues, bueno pues me iré si quiero Así es, aquí así es. me he fichado por 3 años y ahora ya en un bufit al carrer. Vale, Tío, per anar, eso no puede ser, claro. bueno, per anar acabant el partit del Madrid, no sé si voleu comentar alguna cosa que s'ha quedat, passem a la polèmica, que és A el les que ens queda a veure. polèmiques, passem a les polèmiques. Bueno, com estem en directe, vos he de dir que el Girona li acaba d'empatar en el 95 al Getafe 1-1, no mos afecta, però bueno, ahí està, la informació en directe que tenim. Vale, passem a les polèmiques. Pues el Getafe mal apurado. El Getafe si guanyava l'empatava a punts a 24, crec que eren, i ara de repente baixa almenys 5 posicions a baix. Es que no sé si Que la- està per baixar, Està molt apretant, hi ha molts equips És que empatats a la punts. part de 24. baixa de la taula està molt renyida, Mira. Ahí n'hi ha més emoció que Ahora, la part ahora alta. vienen los desplazamientos chungos. Ahora viene cuando vas a Mira, jugar n'hi ha contra un... tres o 4 equipos empatats a 22 i un en 21. Després n'hi ha un en 23, després n'hi ha 3 en 24, 2 en 25, un 27 i sí. després ja estem més que tenim més de 30. Sí, no, però que ja t'he dit Ah, que la part interessant. baixa de la taula vamos, està més renyida i més emocionant que la part M'agradaria a alta. mi, jo amb el descens este any. Vale, anirem per parts perquè tenim unes quantes. No sé al realitzador si li va bé començar per alguna en concret o anem dient. Vale, anem dient. La primera, les manos a parejo no condicionen gran cosa, però no vos pareix curiós que piten manos en la jugada? Crec que la tenim per ahí, que li pega al cap al baló. Esta és de les més lights. Després anirem pujant la intensitat, diguem. I també tenim pressupost en contra del Villarreal. Tenim de tot avui. Vale. Això és Hay manos. pitamanos
però a veure la repetició. A veure si tenim per ahí la repetició. Esta és la primera que tenim. Pega la cara. Li desfà el morro, Li pega la cara. Ah, li pega la cara. li pega la desfà cara. el Lo morro. deja sin nariz. Jo vull dir una cosa sobre Starbit. Starbit, si recordeu, Fotogrado. l'any 2023, Va guanyar el contra el Madrid. guanyem Moratos 2-1 2-1 contra el Madrid. en un penal que li pita a Alaba, que s'apoya en sentia, terra, sí. s'apoya en terra, li pega el baló a la mà i pita penal. Pues se veu que això ho tenia en la No, memòria. totalment. I- Jo ho vaig dir i- en seguida. i va dir, Jo bueno, ho vaig dir en así- seguida. Li va Este era el de remontrar la 2023. consciència, Jo vaig pitar penal al Madrid, la consciència, que després van a que la nevera. Després de pitar i També, penal van a la també nevera. te tinc que dir Està clar? que en 2 temporades que està pitant, l'anterior a esta, el Madrid ha perdut 2 partits. Sí. En este entrenador. En este... Això El Madrid perdió és veritat. tantos partits. Eh? A mi em va aparèixer manos en el camp i quan aquell va dir, em va Sí. preguntar, què ha pitat? I dic, manos. Manos, sí. Perquè, Però, bueno, a veure, això- se va equivocar l'àrbit. Però a veure, on està l'àrbit? On està l'àrbit? L'àrbit està damunt de la damunt, xua, està tio. damunt. No, però Que ho te veu pille, bé, jo què que te sé. pille com en tercera regional o això. Està al mig del camp, que no veu les àrees, A mi me gusta, vale? sí, però macho, que ahí està, damunt de la... Claro, és que és el que diem, a millor un Però error... això és incidència en el joc anterior. Un error... Bueno, No, el però valor li això tornava ja al Villarreal. Mira, això ja te fa de com està predispositat en el partit. Claro, és per O sigui, això. no és que tinga incidència, sinó que ja te dona a entendre com està la predisposició de l'àrbit Per això ja referent al partit. Sí. Vale, i és la primera, que diu, no té transcendència, però el valor li tornava al Villarreal. A partir d'ahí, cada un que vulgui tirar per on vulgui. Després n'hi ha una falta en una contra que crec que és al final de la primera part de Vinícius a Moleiro, que el Villarreal s'està content de que la pitara perquè s'entén que és un espentó i en Madrid se queixen de que tallara la contra quan és Moleiro el que diuen que provoca Vinícius perquè li acabe espentejant. No sé si podem veure... Ahí està. En Madrid diuen que no està ben pitat això. Que no tindria que haver tallat la contra del Madrid. No, No sé si claro. ho recordeu. Home, clar que no. No la té que tallar, perquè si la talla el Madrid no pot marcar. És evident. Pero la cortó, ¿no? Pita falta a favor del Villarreal. Home, és que això falta. Pero Vale, no en Madrid diuen pero que no és més falta de Moleiro. Que se Y no- empujan, y no- se ah, empujan- bueno. se empujan los dos. I, No porque defienda yo, no me defiende ni mucho menos. Que fa la infracció, que és el que li pega les pentes sense baló. mira, cómo le empuja Moleiro también, hostia. No, Vamos a Moleiro- ser realistas. Vamos a ser realistas, hombre. No, mira, se empujan los dos. Hay un fuerte que está bien pitada la falta. Está bien pitada. No tenim les mans d'Asensio. No, mira cómo le Ara, no, si tenim... Mira, Se pone a correr. todos son... Moleiro no va a jugar a bola. Moleiro va a parar a Vinicius. bueno, bien. Tío, y pita la falta a favor del Y Villarreal. el otro lo empuja. Pues hi ha un altre detall, Jaume, hi ha un altre falta. detall Bien important pitada, he dicho. que jo li vaig dir, a la meva dona, li vaig dir, ja veuràs com en tot el partit a Vinícius no li ensenya la targeta groga. No. Per què? Va estar molt però, parlant de la grada, però per què? Perquè era la quinta. Era la quinta. No haurà pogut jugar el diumenge que ve contra el Rayo Vallecano. Però és que ho saben tot, ho tenen tot controlat, home, sí. Que se la va mereixer, Home, que se la va mereixer. Allí davant està Va haver un Morato, moment... li va dir de tot a Hi ha l'àrbit. algo molt evident, Home, per favor. Perdona, Javier, hi ha algo molt evident que casualitat o no, el partit anterior a Mourinho Sí, igual. d'orella d'un altre com aquell que dius. No, per dir que li estaven interrompent per treure de banda, per treure de banda. Quan ho tenen tots estudiat conforme dius tu, Clar, i l'àrbitre home, sabia que clar, era la quinta home, clar. i no jugui contra el Madrid i és el que tenia que parar a Vinicius. Clar, O sea, sí, és que està parece tot clar, que... Mira, ara, Sí. ara que parlem... Sí, però és que resulta de que n'hi ha una xua que l'àrbit para el joc i se'n va Sí, a a amonestar buscar-lo, verbalment a buscar-lo, a Vinicius, a com buscar-lo, dir-li, ja sí. està d'ací, Sí. i això és targeta. Sí. Això és targeta. Ho fa per el teatre, Vale? per l'altre En la grada va estar molt picat. Vull dir, estic a primera fila Vinícius. Quan piten el penalti, molts meus fa... Això fa tots els camps. Sí, però... bueno, És un maleducat. Sí, sobra. I després el pitjor és que n'hi ha xiques de 5 anys que lo agarraron de referència i no pot ser. Más Comesañas y Foyd y menos Vinicius, en aquest sentit. Vale, tenim una segona possible groga, Pau Navarro, que demanen des de Madrid una falta sobre Vinicius, ara que estem parlant d'ell. Esta la vaig a posar perquè tampoc... Toca.
Creu que és patant o estic exagerat? Pa amarilla, creo que sí, ¿eh? Jo crec que... Es un forcejeo de los A dos. veure, sí que és veritat que Vinicius exagera, se fica la Sí, cara... sí, sí, no, es un fill de puta. Pero Es un no fill de aplaudes puta. tú, que Eso ya lo está claro, sabemos. ¿eh? Eso ya lo sabemos, que es un fill de Estamos puta. en directo, estamos Eso en ya, directo. Pero, sí. Cógete el cuello, lo tiras para atrás, pero- te judo. Se falta, però clara, cara. I targeta groga se la va jugar. Sí, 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 però per què no se la treu? Porque tenía Hauria una. que veure la Pues ja groc tenia que una. treu. Treu una que és groga, Fa molt de que li teatre. pega a la Sí, pata. sí. Però és que Vinicius, Fa molt de teatre. en una jugada següent, que Pau va eixir en el baló, li pega igual i no li treu targeta a Vinicius. Ah, pues, bé. No, és que, vale, i ahir no li la trau per lo mateix, per compensar. Si allí no li la treu, perquè aquesta juga bé d'una jugada que el baló és de la porteria del Villarreal, i que Vinicius li pega patar per darrere, però el baló continua, i entonces la perd, crec que va ser Pepe Guaye, que la va donar malament, i ell ja està cremaet, i entonces li agarra, i això és targeta. Això és targeta, però... Això és targeta. ¿Vale? Diga, lo que és. Que no? Lo que és. Néstor, no és targeta, això. Però aplicant la primera targeta que li trau, Es que és per tarjeta, pegar-li pero lo de siempre, una patà, Porque la hacemos nosotros. Va al revés. Ni la, ni tio, la- és que lo que no pot ser és que tu ves que estés mirant ¿no? una Esta es la cosa segunda, ¿no, i Jaume? vulgues... Esta se supone que és la segunda, sí. Esa es la segunda que nos sacó. No voleu veure Claro, les lo que sé que coses és el Madrid. conforme No, són. targeta i No, punto. no voleu veure les coses Però qui no vol veure? conforme són. Per què no? Per què Perquè no? estàs dient unes coses que Quines això coses? és Això és targeta. targeta. Punto. Y yo te di que no. Per què no? No, que ell no diu que Yo no. no di que Ah, no. vale. Yo Yo dije dije que que no. no. Se les ha dicho que Que ho imagina él. puede yo dije que ser, no. que si fuera al Yo no dije contrario. que no, pero que al revés. Al revés igual no pita. Yo te dije que sí que es tarjeta, pero que al contrario no la, o sea, que al revés no la pita, pero que sí que es. Bueno, però a nosaltres tampoc me l'ha pitat. En este cas no. ¿Eh? I com el VAR no pot entrar per segones Una vegades... vez, una vez en la Joder, vida. no, yo me viendo No, esta es verdad, no. y viendo la de Moleiro, no sé, eso de que se han tangado, poco, Espera. Joder. Las manos ¿de quién? Asensio. De parejo. De Asensio, muy bien. Que son fuera del área, entonces el VAR no puede entrar, que yo creo que no les pita saben que no puede entrar el VAR. Pero tenemos unas manos que es una situación perillosa. Vale, tu cuerpo en las manos. Tú eres entrenador, completamente Lo de siempre. Eso vos Es os que no pregunto, vi- Pero bueno, que sí, que puede haber pitado penalti. Ahora, que no, No, li es ve... fuera, es que- fuera. Es fuera del área. Son fuera, fuera y del no la área. pita porque sabe que el VAR no puede entrar. Sí, sí. En esto, porque el primero le golpean la pierna. No le Y golpean la pierna, no le Sí. golpean la pierna, Ah, le pega aquí, le pega aquí directamente. Sí, sí. Y él se tira él para se resbala, llegar. él se resbala, Él no se resbala, él se tira para llegar Él con no la mano. s'espera que el baló li s'esvara. bata perquè No, mira, com li si passa al torna a veure, nostre. veuràs com s'esvara. Ell s'esvara. Clar, ell sempre pensa que mira, la va veus? controlar, Ell s'esvara. Y entonces perd el equilibrio y el baló li pega ahí. Ahí. Pero primero le pega ¿Vale? la rodilla, ¿no? No, que Mierda, va, que va. ¿no? Va directo. No, ahí, No, ahí, no, le ha golpeado ahí no le pega. que no Le li pega, a pega lo que ha mejor en el puesto, pecho. que no li Mira. pega que ha puesto. A No ver, fiques para, no puedes fiques para. cámara lenta, Fica-la en moviment. Fica-la en moviment. Que no, a veuràs. Veu? No li pega en el xinor, li pega en el braç. ¿Vale? Lo mateix que ha dit de Pau Torres, això és falta i és targeta. Ja està. ¿Darío falta? Claro, si hermanos, tío. Vale. Si hermanos es La más tarjeta. clara que veo de que se podría equivocar el árbitro, porque eso era el 1-1. Vale. 1-1-1. Posible 1-1. Es una buena falta. Que después Falta Gerard muy buena, falla la que Parejo. falla, que es parecida. Ja, sí, però... Vale, possible roja a Huijsen per l'entrada a Buchanan que de fet li fa sang. Ho vam veure tots en la pantalla del camp de futbol. No sé si vos en recordeu. Sí, sí. Que jo crec que si entres de normal se solen pitar en roja. Lo que no entenc és perquè si no ni va considerar el VAR entrar a Enten veure-la. perfectament, Jaume, ja saps per què. A veure, espera. Per- La podem veure? I després veure la foto de com li deixa ahí està. Sí, bueno, O sigui, els tacos li deixa clavats... Ja, però si toca valor. Que Això és toca valor, perquè ell que toca valor. li pega la pilota, al pegar-li la pilota se li queda el peu dalt de la pilota i li esbara per dalt del baló i li Però pega. escolta, No considereu que siga ni- a veure, el tàquer, que és el que normalment se diu, és a ras de terra, no és a l'altura de l'espinilla, de l'espinilla. El tàquer no és això, El Hussein no entra en tàquer, que això és un terme inglès... Trau-la i mira com li pega la pilota. Però per damunt de la pilota. Ell va aixina per damunt de la pilota. Està la pilota i ell va aixina. Sí, en el tacó toca la pilota. ¿Y? ¿Vale? Bueno, que és falta i com a mínim és Maria, mira-ho, és que mira-ho, a veure, són... Vale.
La groga a de mi me va Foyt, parecer falta. la tenim? I segueix pensant que és possible que siga falta, tant com per una targeta roja, no? perquè No, jo no estic en targeta roja. Però crec groga ni sí pa- que és. Però groga no sí sé. que és. Falta- Groga sí que falta és. sí que Perquè és. és falta. I no va pitar I no entra en Però el... és que damunt la cosa és que va anar, el Buchanan li diu mírame lo que me ha hecho, que és la imatge esta, i ella a 30 metres li diu no hay nada i se'n tira cap arrere, l'àrbit no va voler anar a veure. Suposa que no sé. Va considerar que no era pa tant. Veure, tampoc té que anar l'àrbitre a veure què li ha fet el jugador. Però té dos Perquè tacos clavats. Ja, sí, claro, fa mal. però si l'àrbit no té per què fer-li cas al jugador de mírame a veure què me han hecho. Vale, però bueno, jo ho dic. Vale, passem. La groga Foyt, el minut 1 i mig. Molt rigorosa. Ahí De yo sí chiste. que me flipar. Menos mal que no enseña la roja. Claro, perquè si considera que és l'últim central... Yo ahí Menos tinc mal. clara una cosa. La targeta groga que trau Sotogrado a Foyt en el minut 2, que no és targeta, perquè és un cruce normal i corrent, no n'hi ha, no sé, ninguna obstrucció de res, és un missatge clar des del punt de vista arbitral un missatge al Villarreal de dir que sepáis lo que hay hoy. El menú de hoy. Vosotros creu, es lo de siempre, vosotros creu que si esa cruz del fa ascendió en mi cautarse per exemple al minut 2, corrent la tarjeta! Sí, espera, mirem el vídeo de la groga. borratxo de l'Egía. A veure si tenim... Ahí està. Al minut 20. Con esto la tarjeta ahí. Per lo menos Però què és no que li- compita falta, però n'hi ha vist que per treure targeta tens que haver fet la quarta falta aixina. Però què fa? Quarta. Li pega la zancadilla o Sí, A ver, o sea, lo veremos. yo creo que Ten en cuenta que se va a portería, ¿eh? jo crec que es tropeza en el... Per això, que en Madrid demanen roja directa per Claro, tallar és que... l'ocasió d'últim central de gol. Bueno, sí, no n'hi ha res. Jo crec que se tropeza tropeza ell ell mateix. Le gira el pie y se traba. Jo crec que se tropeza ell mateix. Le toca el pie y se traba. Amarilla, está bien sacada. ¿No? Le toca el pie izquierdo y se traba. O estamos también ciegos. Yo no lo veo. Yo no eso. creo que sea de tarjeta, es falta, pero no. Pero porque va a portería. Al Es revés, el último. al revés no le traba. Alejandro. Yo creo es que el se último. tropeza el mismo, Le ¿eh? toca la pierna izquierda y se traba. Se Yo creo que se está tropezando el Míralo. mateix. Se tropieza el mismo. ¿Cómo se tropieza el mismo? Ahí le golpea la pierna izquierda y se traba, míralo. Ahí, pap, le golpea la pierna izquierda y se traba. No sé yo. Pero no. Le golpea esta pierna y se traba. Muy Le clara gira la pierna y dio. se traba. Amarilla. ¿Y por qué no saca También. roja entonces? Pues porque, ¿dónde vas? ¿El minuto 1 roja? No, Pero si roja al minuto 20, ¿por qué no puede Si ser el esa minuto? falta la hace No. el minuto 30, saca roja. No. El minuto 50. no trau roja perquè no està en la influència del mar de la porteria. Vale. Volia preguntar perquè jo no En soy Vigo, neófito en en Vigo esto. Bailly sí que li la van treure roja. Però el reglament... Estava igual com estava Sí, ahir. però, Juanvi, Està clar. el que és acció de perill d'ocasió manifesta de gol és quan la influència està el que és la referència dels dos postes de la porteria. ¿Vale? Jo I crec- està escorat al pico de l'àrea. Jo crec que no li treu Vale. roja perquè, òbviament, és una cosa accidental. además- Foi passa per darrere... Claro, es i accidental, es es accidental. No va a tener Pues no, falta. también sabe que se No va a hacer cargaría el falta partido al minuto tampoco. No és el primer àrbit que pita, que trau una targeta no, en el o- menú o- 2. si saca roja, saca. Vale, hombre. Però no és una entrada de roja. El minuto uno, ¿eh? No, El minuto no, uno. no, dona igual, com si fuera al minut. Estamos locos, És com el que està. tío. És com el que és. És com el... roja. A veure, No, Claro, tío. però no és, Això no és de roja. tots a la vega no, perquè si no, no s'entén. però no és roja, A veure, Alejandro. no és roja Javier per, Alejandro. per lo que jo t'he dit. Jo he comentat que no està dins de lo que és la influència de l'ocasió manifesta de gol des en tres pals. La referència de va treure el criteri d'una targeta roja a una groga és, primera, perquè la falta és involuntària, perquè Foyt no fa per això, sinó que ell va a tallar la possible incorporació de Bale cara a la porteria, i l'altra és perquè no està en la influència de l'ocasió manifesta de gol entre els tres pals. La pilota està al borde de l'àrea, o sigui, en el pico, no està entre la referència dels tres pals. Sí, no, t'entenc perfectament. Jo no crec que sigui una entrada roja. Per això és groga. Si la mateixa entrada la fa en el vèrtex de l'arc conforme està, però en la influència de lo que és la porteria, li trau la roja. Home, no, i si la fa dins l'àrea és penalti. No, t'estic dient fora de l'àrea. Me centraria a revisar, entenc, perquè sigui clar que li No pega. s'hauria clar que és penalti.
La falta existís. No, si el pita no se revisa res. Van revisar el de Mbappé? No. No, però això és més clar. És igual. Penalti, no? Vale. Si és penalti i el VAR diu Vale, que és penalti, mirarem, pues ja està. i No, també que no mirarem entra. perquè el tenim, però jo crec que queda clar. Antes, el possible penalti a Mikautatxe, que és el mateix que potser la falta està de... Sí, es penalti. Penalti. Sí. Empuja dentro del área, penalti. Enteneu que no se revisarà? No ho entenem. No. No entiende nada. Bueno, Bueno, entenem per què és el No. rival que és, Pues Sí, Negreira. claro. No. Entenem perquè és el Madrid, perquè és el Madrid, però no. però no just que ni se revise. Penalti com una... Per És això que coincidiu desequilibra. vosaltres dos? Serem fanàtics, pues són fanàtics, però, a mí me parece que sí. però és que és penalti. No, penalti, igual que digo que lo otro es penalti. No, Penalti. sí, suelta el Claro, brazo. penalti, No, vas claro. tú soltar el En brazo. 0-0, Al revés. En 0-0, Sí. A veure, Penalti, Juanvi. clar, penalti, Sí? clar. Ho penseu? Me l'espenta. I el tira perquè no pugui arribar a la pilota, clarament. Una cosa és que facis Clar, aixina clar, i si home. tires el braç més o menys es carrega legal o es carrega legal. No hi ha volta de fulla. Però fa aixina. I també hi ha que mirar... Home, se veu clarament, Estem mirant s'ha- només el cos, però per si fora... Però és des de l'àrea, sí, claríssimament. sí. Tant com o sigui, l'espenta com si ja des de l'àrea. Perquè li està guanyant la claro. posició en aquest moment Sí, també. sí, claro. Li està guanyant la posició. Bueno, antes de mirar l'última, que és el penalti al Villarreal, no voldria deixar de saludar a la gent que ens veu per Twitch. Us han enviat salutacions, que també ens veuen per Twitch. Veu Twitch vosaltres? Gasteu Twitch? No. No, Pues saludeu a la gent que us veu per Twitch. saludamos. Que també ens veuen per ahí, no sols en l'antena. I l'última seria el penalti que li piten al Villarreal i al minut 93, poc més se podia fer, que jo crec que sí. Ja, no Penalti. no n'hi ha dubte, és impossible. Com el de Mikutache. Penalti. Ahir li pega una picota al peu. Lo que no I sé... ja lo la que- desesperació Però i és el curiós cansament de perquè, l'últim és minut. curiós perquè està jugant, el blanc la fa, intenta fer-la contínuament tots els partits, vale. i piquen tots. És Pedraza va increïble. parlar en zona mixta, si No ho voleu sé. Que si no escoltar. hace penalti es gol, ¿eh? Home, Voleu clar, escoltar el- Si no hace penalti jo, jo no digo que pues no, se queda delante del portero solo y però desvía un no, chute. no hi ha manera de que facin a alguna veure, per favor, tots no. Es marca de la casa. Sí, Escoltem sí, a Pedraza i ja acabem en això, que poc més ja n'hi ha. Sí, bueno, yo al final pues intento tirarme para tapar el chut y no sé si le doy un pelín y al final él se tira muy bien y, pues no sé, no he visto la jugada, pero si el árbitro ha indicado penalti es porque ha habido contacto, así que no lo sé. Ell no ho té tan clar com vosaltres, ahí en aquestes A veure, què té declaracions. que dir? Que se tira bien i que no... Que li ha fet un penalti com una catedral. A veure, és penalti, el Trevilla. Saca tarjeta. Siga, Mbappé... No, crec que no, crec que no. Mbappé més ràpid que ell, se toca el balón cap avant i Pedraza arriba tard i el trava, i és penalti. El mateix que el de Hussein ese, com li diguen, Jo el crec del que sí que és Madrid. penalti. Penalti com una catedral. I lo del primer gol, te torna a dir el que diràs al començament. Jo estic en la tercera línia, la línia de fora de banda, la tinc perfectament i el baló és... Per què no entra al bar? Perquè no entra. No, és que acaba en gol. Que bon gol, sí. És que acaba en Sí, gol. diu que... És del que- gol, és que- és del gol, és del que estem al gol sur, també tenim la impressió de que la pilota és fora. No, és que és I totalment. m'entens? És que t'ho dic perquè jo l'he vist claríssima. I el Linier està mirant la xua. El Linier està mirant la xua. I no alça el banderí. I el bar no entra a revisar la xua. Si no me la traeu jo a on estic, Pues no, No és ho que veig. jo t'estic dient el que jo vaig veure. Que és que, ves? I jo esperava que encara que després digueren que no n'hi ha res, que el bar entrara. I no va entrar el bar. I la xua acaba en gol. Sí, sí. És que el mateix que la xua, estem parlant de lo mateix que la xua que para la contra del Madrid de Vinicius en una falta prèvia que li fa Moleiro. O sigui, són xuaes que són incomprensibles, que dius, bueno, quin criteri estan aplicant en esta lliga? Va, bueno, ja en este jo partit tenim tot realment pintat. crec que no van perdre per culpa de l'àrbit. No, està clar, a veure, el No, Villarreal va fer un a veure, partit pobre per lo que jo s'esperava. no t'he dit que van perdre per culpa de l'àrbit, t'he dit que són xuaes clau, el penalti a Mikutache Però que té és desquiciat. 0-0, i no el pita. Minut 5. Té Ja veurem desquiciat. parlar a veure. El que imaginemos Ja vam parlar que de al veure. minut 5 mos fiquem guanyant un 0. A lo millor vemos l'altre partit. Vale, No era el per minut acabar, cinc, per però acabar. O el 15. I que fou que estigués expulsat. Que haurà pogut ser. Sí. Està sí. clar, no? Haurà pogut ser. Sí, sí. Per Perquè a lo acabar, millor l'última polèmica que a lo vull... millor si expulsa Foy sí que pita penal.
Es que es eso. Está Se claro, ¿no? compensa y dice, mira, allí De podría totes haber formes, buscado aquí n'hi ha jugadors Sí, que, sí. que són incomprensibles que el VAR no entra. No, ja t'he dit, nosaltres estem al gol sud, jo estic al gol sud, i a mi la impressió que me dona el jugador és que la centra des de fora. Des de No, fora. no, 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 no. No, la del gol, la del primer gol, la del del 1 a gol, 0. ell controla el valor, Sí. que és l'inici, perquè Sí, fa un sí, sprint sí, fa un i que sprint. l'inici, Si vos i pareix. entra en el valor, i és quan, Sí, quan sí, entra sí. dins del nostre camí conduint Que la- i i fa que la centra de fora del camp, que, sí. que Dona despeja eixa impressió. malament Sí, pot dona fer guanys. eixa impressió. Vale? Siga. Però així mos tiren ironia. Total, tenim que guanyar 4-0 i el Madrid queda sense jugadors. No sé si ho estic malinterpretant. Si ho estic malinterpretant, que em perdone, no ho sé. Va, comencem guanyant en Pamplona, que me huele que la segona volta se va durar. Sí. I ara passem... Durant És que el volia passar a duríssima, Pamplona, però serà com havia dit, duríssima. volia acabar la part de polèmica en el Villarreal B, que també crec que s'ho mereixen, perquè van jugar a casa del segon i es van anul·lar 2 gols molt legals. Tenim les imatges i així ja acabem en tot el que és polèmica grogueta. Ahí està. Este és un. El jugador que marca és el que és del desmarc, com veieu, més a l'escora de la dreta. Anulen este gol i està mig metro per darrere del central que el marca. Este gol l'anulen. No ho Mira, sé si què tenim. dir, Si tires la línia, segurament No ho sé, a lo millor l'hombro el té... per posició de camp el central està un poc més arrere. Ai, a lo millor l'hombro del jugador nostre, que està inclinat cap a davant, és que Vale, ahí la tenim una. perspectiva enganya. Eso de que el brazo y tal, pero... Vale, ahí tenim una i la segona, al final l'empat a l'últim minut, però bueno, haguera pogut empatar molt altres que va fer bon partit a casa de l'Atlético. I esta jo crec que és més clara. Ahí no hay nada. Ai, que n'hi ha. clara, una. Ei, anul·la per què? Fora de joc. Per fora de joc. Fora de joc, Que n'hi ha algun jugador per ahí, No, ningú dels dos dels que poden al passe Veu? que va... Igual que l'altre genera dudes de que a lo millor no hauria que tirar allà. Este no, Este no, este Este no está genera claro, ninguna este está claro. Este es más claro que el agua. Pues ahí està el Villarreal B que va Porque treure esas una categorías empada. ya en Carnet y Madrid B, Villarreal B ya pesa més lo que pesa. Acabem la part de la Lliga i passarem a parlar, si vos pareix, de l'Leverkusen, encara que poca cosa més n'hi ha, però parlem de Pamplona, del partit de Pamplona. Juguem dissabte 4:15 i rival que ve de guanyar 2 partits seguits i besar que Rayo i Oviedo. A priori rivals menors, però Bueno, és casa de l'Osasuna. Ara venen 2 partits complicats, que són, un és de l'Osasuna i l'altre és el dilluns contra l'Espanyol. Són 2 en casa. Són 2 partits complicats i que de guanyar-los pots pegar un pas molt important i de perdre's un pas també molt important cap darrere. Per tant, tens que jugar com estem dient així, tens que jugar a muerte i així des del principi mossegant. Efectivament, tens que anar a Pamplona en ànimo de guanyar. Un empat no és mal resultat i després l'Espanyol, si en casa, guanyar-lo. I si no, tots els números que han fet i totes les il·lusions que tenim es començaran a estar aiguaes. Jo dic lo de l'Osasuna, com a mínim empatar, perquè és un equip que està a la part d'alta i està en casa, i juguem en casa. Mira, per així Jorge mos dia, me l'he guardat ara, me l'ha dit fa un ratet, però el Villarreal guanya per físic, li falta tècnica i saber buscar els moments. Ara n'hi ha molts jugadors fundits. Bueno, diu molts fundits, entenc que és jugador. No sé si coincidiu. Que li falta tècnica? Diu que guanya més per físic i que li falta tècnica i saber buscar els técnicas, moments. igual se És refiere. per lo que diuen que estem més pesats davant, no? Yo creo que el Villarreal tiene la opción, la Siga. oportunidad, Gerard Moreno Espera, no... que acabe José. És que- la oportunidad ahora de limpiar sus últimos partidos, no voy a decir su mala trayectoria, pero sus últimos partidos y decir aquí estoy yo, dar un golpe en la mesa y decir, bueno, Osasuna de Pamplona ha ganado 2 partidos seguidos, juega en casa, pero el Villarreal es el Villarreal. Me ha ganado ya, me ha ganado Madrid, pero yo voy a ganar, tiene que ganar sí o sí. No puedes venirte con una derrota para acá y esperar que venga el Español a perdonarte la vida. No. Yo creo que hay que ir a por todas y el Villarreal ojalá se recupere pronto Canguala y empiece a jugar, porque claro, el centro del campo ahora mismo está Marín y... Renato. Bueno, puedes poner a Mourinho, a Pau, No, pero alternar con Buchanan. No son Mourinho defensas, también. no son centrocamp, Yo he dicho Pau defensa, Navarro, juega centrales. Canguala en la defensa, he El dicho. medio del campo. Has dicho centrocampo. Pues me Me metes defensa central. Que me refiero de que tenemos la baja de Foy, tenemos 2 centrales nada más y como se lesione otro, pues Eso va a haber te decía problemas. antes de- Pero bueno, nada más. Pero bueno, si hemos movido Vale. hemos Pero tienes la opción de que Pau puede jugar de central. Y Mourinho Mourinho también. Y Mourinho- y Tomás Partey. No, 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 ¿Por qué no, no? no, ¿Por qué no, no? ¿Por qué no? ¿Por qué no? No, Tomás Partey ha jugado de central en el Atlético de Madrid. Partido juego central. Perdona. Este tío, pues como que En no. el B, ¿dónde jugaba Pau
Tomas parte, te digo. De central. Es que Pau. En el B, Ja on està, jugava? juga de central, Pau, moltes vegades. En el B, on jugava? Todo. De central. Central. I I Mourinho és un I central. Mourinho també. és, és el mateix que foi, però a la inversa. Foi Centrales el no que va tienes, reconvertir. solo tienes dos. Los otros son reconstruidos. Pero, No, reconstruidos si te no, pones no así- está- Si te pones así, también tienes a todas partes. Pero Pau y No, Mourinho no, son No, centrales sé que explica naturales. todo lo que digo, hombre. Mourinho ha jugado muchas veces de central. Yo no, Central. A Mourinho se le ficha como central y luego se le reconvierte Bueno, a yo creo lateral. que le van a fichar como a tipo lo que fue Foyt. Sí, sí. un jugador polivalent que pot Sí. jugar de lateral I de i central. de central. També ha jugat de central. I Pau, lo mateix. Sí. És un jugador que venia de jugar de Pau crec que va central. dir que en la cantera jugava més de lateral, crec, si no recordo No, mal. de central. Més En de el, B, central. en el B me suena de central. Y mira que En el- B en el B- Entonces, a Pamplona, ¿qué Pero posaríeu? O sea, les defenses centrals que serían Marín Renato o Claro, intentaríeu és fer que en estos alguna- moments... Yo creo que jo en crec que- Pamplona... jo crec que... yo creo que perdona, Javier. Yo creo que en Pamplona la defensa será Mourinho, que tornarà al lateral dret, Rafa Marín y Renato centrals y Pedraza lateral esquerre. Yo creo que esa será la defensa de Pamplona, el Junior de porter. Creo yo. Mira, I farà del com porter- Mig, yo creo que por lo menos tendremos un bloc así más consistente. Què passa Efectivament. en Cardona? Encara aposta més per Pedraza. Li agradarà més la garra i el punt d'honor. Jo volia fer un comentari que se m'ha Pedraza. quedat en el tinter, ja ho veia fa molt de rato, de lo de Renato Veiga, que jo crec que no el veig tan desastre com se'l pinta. És cert que No va és un estar desastre, imprecís en però és diversos passes. limitat. És cert que a Però- vegades, Perdona, no és el primer partit, però aquesta sensació de lentitud jo crec que és el seu estil, o sigui, és un central que va Però, en Néstor, jerarquia, això a Rafa Marín li ho pots consentir, a Pau Navarro li ho pots que consentir. siga lento. No, que faig el que fa, però a Renato, que és el segon fitxatge darrere de Nico Sí, Datse. però el Entonces que tu vull dir- esperes algo més de lo que està fent. No està jugant mal, però no està jugant mal. jo lo que el veig Però, és un nena, central- és una primera figura. Però És que demanar-li més. jo el que veig que és un central que Crec que trau el valor, a vegades pareix massa ralentitzat, però perquè simplement és el seu estil. Pues- Conforme Ronald Koeman quan jugava en el Barça, que diuen que era un manso, que era lento, que tenia una cintura aixina, perquè era el seu estil, i era dels millors del món en el seu estil, era Ahora- lento. Varesi era lento, de lliure. Ricardo Arias en el València era lento. Són altres èpoques, sí, però ara en el futbol actual, Perdona, quan tu traus el valor de i tenien una classe espectacular. quan tu traus, jugues de tenir a treure el valor de darrere, jugat, no pots tindre, i ho ha dit així per activa i per passiva, aquesta lentitud a treure el valor. Però, pues, que ho millor No ho un poc. pots fer. No oblidem- No ho pots No oblidem fer. que ell, lo que el lacra diguérem, és el que ha costat. Passa un poc com a mi costat, sí. Ai, saps? bueno, Però és que ahir... Perquè no deixa el físic que té, tu el veus en el moño, la barbeta, tot pareix que tinga 28 o 30 anys, i té 22. És un xaval, és un chiquillo. Passa que té aquest físic, té aquest moño, té aquest aspecte que pareix que té 33 anys, Renato. Que està jugant en tercera? No, però Està jugant en l'elit. sí, però tan roïn és. Jo no estic dient, jo estic dient que No siga diem ruïn, que jo siga t'estic ruïn, dient, que jo esperem més. te torne a repetir i torne a El dir-ho Renato així. de titular tot l'any estem quarts de lliga, no Mira, sé si serà tan torne a roïn. I la repetir defensa que sempre gol. així, i ho diré 100 vegades que faci falta, que l'eixida de valor, si tu vols treure des de la porteria l'eixida del valor, no pots fer-la quan arriba el valor tan lenta, tio, perquè li dones al rival Temps. per arribar a pressionar-te a tu, al porter i al lateral. Pau Torre feia el mateix. I era un gran defensa. No, Per a mi, Traia la pilota més ràpida. Treia la pilota No, la sí, pilota sí, més sí, Saps què sí, passa? sí, Saps sí. què passa? Que entre el porter que tenim i És que Renato mos fica el cor al 200 per 1000 És que així mos moltíssimes fa- vegades Però és la perquè no manera de sabe... treure el valor avui en dia modern, Efectivament. Però torno a repetir, que és molt... Jo preferís que traguen la pilota a xuar des Jo també. darrere I no la balonar. que tirar-la a balonar, que les perdem totes. De rifar el valor. És Vale. que respecte al porter m'ho ha dit un espectador. Arnau ve en els peus però no para. Conde tampoc parava perquè ja va demostrar que de vez en quan algunes cantadetes feia. I Júnior, pues, com a mínim para, però Pues el porter curvo canter. cerrado. Que para. Home, Pues és un dels tres... La diferència entre Arnau... Estadística que més... Jaume, la diferència entre Arnau i el porter que Si no, juga mira també les habitualment estadístiques. i si de ràpida de valor no hi ha color.
ni en les mans, ni en el peu. I on El que ficava... passa és que li falten Bueno, però- l'altura que té, que l'altura que té Qui l'esteu Junior. aixecant? Està clar. El gol contra l'Ajax? I si Si s'ho fica com Esanya, ell li Fica la com davant i Esanya... la cepilla, Han hecho la más cagadas. Conde, el que fichemos último, Arnau, Arnau y Luis Junior, que Conde. Que Conde, sí. Y Conde está en el banquillo, Sí, sí. sin merecérselo. No, Te gastaste 18 millones de euros en porteros y no te los has gastado. No, pero yo viste- es que cuando me expliquen algún día qué pasó con Albiol, algún no lo día... sabremos. No, bueno, con Albiol que se hizo mayor. Yo lo que nos tienen que ¿Y Conde qué explicar... se ha hecho Conde? Pequeño. No, es que lo que nos tienen que explicar... Lo que nos tienen que explicar es lo de Conde, que yo no lo A tu entiendo. no van a explicar-te res. Bueno, ya. Si no t'expliquen els Ahí hay- fitxatges, ahí te hay- van a ahí hay explicar, mar de fondo, ahí hay mar de fondo. els problemes de vestuari. Ahora, Sí, uno. un portero posible. que era un hacha. Possible. Pues mira, si això tu pensa i reflexiona, el motiu no és deportiu. Clar, està No, clar, no deu està ser clar. deportiu. Està clar, està clar. Marcelino, I, que tiene i, su carácter. I el senyor Marcelino García Toral, Toral. Toral? Toral és Vale, de poble, vale. la Pinyina. M'ha enganyat en això, que és també molt rencorós. ¿Vale? No es tan santo como parece que volen pintar-lo. Cuando tú ganas la Copa del Rey en el Bilbao, te echan a la puta calle. Cuando ganas la No, Copa perdona. en Madrid, En el Bilbao, no, les el coses Atlètic és com perquè són. no En se el sentia. Bilbao no el tiren al No, carrer. Canvia la directiva, sí, ahí automático, canvia la sí. directiva i la directiva tenia un altre... Entrenador, sí. Tenia el Valverde. Era Valverde, Aquella sí. Marsella. A veure, acabem en Pamplona. No sé, què espereu del partit de Pamplona? A veure, De Pamplona. jo crec que allí guanyarem. Les estadístiques diuen que un equip guanyar 3 partits seguits és molt complicat i molt difícil. I jo el poquet que he vist de l'Osasuna dins de casa juga pitjor que fora. No ho sé, no us he Pues vist. así el vam guanyar. O sea, També és un camp que patint, generalment i remuntant. mos ha anat bé. Sí, Hem guanyat més vegades que hem que han perdut. perdut. Està clar, l'última que vam estar va ser la de que Sorlo tenia que proclamar-se el golejador de la Lliga, que se va lesionar als 15 se minuts. va lesionar. Però cosa que vam empatar. A Santa Catalina l'any passat vam remuntar. Que vam, sí, El vam 24. empatar. Però Entès, no? Vull dir que és un camp que mos ha anat bé. Si poguérem mirar les estadístiques de partits d'Osasuna guanyat fora i dins de casa, veureu t'ho diré, la que ha classificació puntuat com a més local. fora de casa, 3 més punts. Fora de casa que dins. no ho sé. Eh? No ho sé. Mira, de totes maneres, això és enganyador. Sí, no, claro, però... Perquè has jugat una volta i si has tingut la mala pata de que t'han vengut del Madrid, del Barcelona, Clar, del aquí Madrid a a casa, casa, sí. pues se te'n va la... pues te diré una cosa, com a visitant en l'Osasuna està el 16 i com a local el sext. En punts. ¿Has visto? Guau. Mierda, No, però bueno, jo te dic que... Fora de casa soles ha guanyat un partit. Javier, dicho esto. Pensa que el primer partit que ha guanyat fora de casa ha sigut el del Rayo. No te digas Pot ser. autobulos. Crec. Que las sensaciones sean peores, ya no ho sé. Jo el que ha vist, Muy difícil ese campo, el que ha vist muy d'Osasuna difícil ahora. des de casa Otro partido té més gestionado. problemes per puntuar que fora. Sí. Sí, però mira, està el que fa. Ara te dic, el Villarreal és el quart millor... Home, clar, el quart millor local, el quart millor visitant està quart, per això. Ahí està. Este tema ahí. I tenim millor plantilla. 2 més 2, 4, sí. Però n'hi ha que demostrar-ho perquè Bueno, també pues, la a té veure, que l'altre pues a veure, la tenim si ahir no pes el pas avant i fas el que fan els grans, que en dos jugats puntuals fa que marques un gol, I que també és raro que 4 partits seguits... no anem a pedre. Claro, i també és raro que 4 partits seguits se El listón es muy alto. concatenen tot. Contra l'Igual Oviedo. Ja, però me referís que és raro que 4 partits seguits tenint tu en la teva plantilla a Gerard Moreno, a Ioce, a Tani, a Micautatge, a Moleiro, a un nivell millorable. etc., que tots aquests junts, per 4 partits seguits, ningú dels 4 o dels 5 isos tinga el dia. Només en que tinga el dia un d'ixos 4 o 5, que tinga el dia Moleiro, o tinga el dia Tani, o tinga més explote Micautatge, o tinga el dia Gerard, o tinga tal, ja no perds. Mínim empate. Esta lliga és la segona vegada que hem perdut 3 partits I seguits. si lo tienen dos, gana. Perquè quan vaig contra Barcelona també portàvem 3 partits sí. perduts. Sí. I El de la Copa- el quart el van guanyar, que era un de Contra l'Europa, l'Alavés,
No, el de Copa. No, perdimos contra el Dortmund, Barça y Racing. Y Racing. Claro, lo mismo que ha pasado con el Madrid. Ahora igual. Ha sido el ciclo de Madrid, ya se acabó. Ara Y pues digo que ya se acabó. Vale. Ara ja ganar. Què fem a Pamplona? Jo 0-2. 0-2. Sí, ell. Jugarem Mira bé? que perdre la confiança. Jo crec que jugarem bé i guanyarem. Tenim a tots, no? 1-2. En els lesionats de sempre, sí, a priori. I Expulsar- si arriba el xic este, també n'hi haurà un extrem més. Expulsar no hi ha ningú tampoc. No, torna el Mourinho i torna Comesaña. El que Ja passa serà. és que és el handicap que juguem el dimecres i juguem el dissabte. Pero El handicap és Ara això. parlem, I que per tens rematar el i que programa tens- de lo del I que dimecres. tens que vindre d'Alemanya, sí. ya, pero que es la lo- Alemania, ay, sí, sí, el pero- viaje es muy relativo. Però mira el Betis contra l'Alavés. Mira el Betis contra l'Alavés. U3. Ja, tu ja has dit que creies que guanyaríem. Sí, sí, yo creo que guanyarem. Néstor, 2-3. 2-3. Patín. Anirem guanyant 1-3. No tinc una bola de cristal, però és una paranoia meva. Anirem guanyant 1-3. M'ho faran al minut 89 o 90 el 2-3. Ja patir. Descomptarà 5 minuts, estarem tremolant, nos penjaran 4 balons, ai, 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 ui, ui. Però Júnior blocarà 2, se quedarà enterrat, no sé què, pitarà al final i guanyarem los 3. Ens llevarem el fort de la... Yo 1-2. doncs guanyem. Home, claro, que Home, tenim que guanyar. També van dir el mateix contra el Madrid Sí. Ai, però Yo- y si... contra el Betis. Que futurólogos no som. No, però si tu li fas un partit de cara a cara i no eres capaç de millorar-la... Y no sabemos, vamos, no tenim ni idea de fer un pronòstic de Si entenguérem de futbol ja haguérem acertat moltes quinieles. Sí, sí, sí. I seríem I entre de set no jo passem. i estaríem guanyant 2 o 3 milions d'euros de l'any. Sí, no estaríem Jaime, aquí. si no te importa, quiero decir una cosita del partido del martes que juguemos contra el Ajax. Claro que sí. Porque yo estuve trabajando ahí 17 horas enfrente del estadio. En el Ajax. Media jornada. No, mi negocio. Con los chicos, vinieron 1.500 de ahí de Holanda, Buenos de chicos, Países ¿qué? Bajos, sí, buena gente, pero bueno, tú tienes que dar unos servicios mínimos, tú tienes que poner, vuelvo a repetirlo por 50 veces, lo he dicho y nunca me cansaré, hay que poner unos servicios públicos, si vienen 1.500 personas de fuera, hacen necesidades, y si vemos 8 o 9 bares enfrente del estadio, no hay capacidad para tanta mierda. Con perdón de la expresión, porque es para tanta mierda. Porque la gente bebe, come y luego tiene que hacer sus necesidades. Ya vienen comidos y bebidos de Valencia y tienen que hacer sus necesidades. No las pueden hacer en los portales de los Masés, bajando desde la ermita, o en los portales de las viviendas de la gente del pueblo, pues que pagan unos servicios públicos. ¿Y por qué? No, ¿cómo que por qué? Sí, es un evento privado. Que lo ponga el club, evidentemente. Ah, ¿Pero aquí se lo pido yo? pero- ¿O el Ayuntamiento de Villarreal? Cuando hablas de servicios públicos, yo entiendo que se lo pides al ayuntamiento. Perdona, tú, ¿es que el campo qué es? Municipal. No, Campo ese municipal. campo es de uso exclusivo Guapo de Caro, del Villarreal ¿vale? Club de Fútbol. ¿Y quién tiene que ver? quién dispone? ¿El evento de quién es? Vale. ¿Y quién dispone Pero eso de los beneficia la servicios lo- públicos? la localidad. Dice que no. ¿Y No, tú qué haces no, con los perdona, servicios? perdona. ¿Tú quieres que la gente se cague en la calle? No, perdona. Javier. ¿Prefieres eso? No tens raó i no tens, perquè la policia la fica al poble. Claro que sí, la policía tiene todos los servicios. Por Pero el esa pueblo. regla de tres Las no tendría que ambulancias, todo preocuparse. por el Per la pueblo. seguretat. Y la No, pero limpieza. esa No, regla de això tres- no és seguretat. La Això és limpieza. seguretat. sanitària. Té raó, Alejandro, Ah, per aquesta regla de tres la policia Però no anem a discutir aquest tema. Tiene que decir, no, pues ya, sí, ya No, va a te acabar, acabo. ¿vale? Porque esto es preciso. Estoy de acuerdo en tú. Hubo gente que tuvo que casi secuestrar coches para irse al hotel. Casi secuestrar, porque no había También taxis. fica l'Ajuntament no había servici de ni un- taxi. No. Si me permites, Sí, y no te lo tomes a mal porque no es por ti. sí. Además, la hostelería en este pueblo es una porquería. Pero lo que no puede ser, no porque sea mal, sino lo que no puede es que te venga gente a comer y salvo 4 bares que hay abiertos un domingo, el resto de la gente no tenga dónde ir. Es que, además, tú lo sabes porque Facilidades hace la hostelería. Porque tú sí que Facilidades. Tú lo que no puedes hacer es montarte un bar y pagar más impuestos de lo que ganas. No, espera, lo que quiero decir es que tú sí que abres. Tú sí que abres. Sí, Y yo la doy un gente te va a servicio. comer y lo Estuve hasta gana. las 2 de la noche ¿Eh? porque la gente no tenía dónde ir. Pero- porque no había taxis para Pero irse da del vergüenza pueblo. que te venga gente de Bilbao, te venga gente de... No hablo de los... No hay gente, no hay sitios, ni hoteles. Ahí ni ¿dónde hostales, podemos ni ir a nada. comer? Y tienes que decir, pues es que está... Y te pones a pensar, ¿dónde? Cerrado. Es una vergüenza. Que sale gente, no digo el partido de la Champions, porque era un día entre semana y tal, pero un sábado por la noche, un día por la noche que tienes 23.000 personas, que más de la mitad se van a ir a casa, pero te van a quedar 6 o 7.000 personas por ahí rodando con ganas de tomarse una cerveza, un café, un gin tonic, Un y no disfrute. tengan dónde ir.
siendo que bares sí que hay. O sea, haylos. Pero cierran. ¿Y de qué es culpa? No, restaurantes en Villarreal puedes contar con las manos. Ahora, Lo es único que lo que que yo me no dan compré comidas. y se crítica, no compré. No, yo las críticas las hago porque yo estoy ahí enfrente y no quiero que se caguen en mi portal. Si tú lo ves bien, lo ves bien. yo a mí no me t'estic gusta que se dient caguen en mi portal. Punto. Jo estic dient que el caguen en el tuyo, Pescavé no en o el mío. Pescavé. Ja està. Jo, la meva opinió és que és un servici, és una cosa organitzada, privada, i el que té que ficar en mitjos és el Villarreal Club de Me da Fútbol. lo mismo que lo ponga Javi, que lo ponga quien I sea. la policia, pero que per los a mi, pongan. jo crec que la Punto. fica per orden, I la és en l'ordre. higiene- Però la higiene no. No, per què? Había baños públicos antiguamente, ahora no sé si encara quedará apenas si algún. Ahora, és que... Tenemos que sacarle O sea, punto. o sea, Punta. no fiquen una ambulància, no fiquen una ambulància, ja parlem de Això és Xina. un debat de Jo no campanya fiquen electoral una que ambulància toca de en sonar. els camps de futbol que són municipals, que se fan 300 partits en fin de setmana i tenen que ficar bates paraïsos que venen de fora. Pero no me compares. Pues las dos No, cosas. lo matéis, No, las dos lo cosas. matéis, lo Javi, matéis, Las dos lo cosas. matéis, Las dos lo cosas tienen que matéis. hacer, las dos cosas. No digas que una no y la otra no. Pero implican Las bien dos cosas tienen que hacer. debate. Bueno, para acabar, No, es que este no debate es yo creo que públic. se va de lo que es la actualidad. Siga, no és final. públic. Va de tot. Feta la Els denuncia, eventos del... de voleu dir algo de la Champions? No, res. O de la Champions? De la o volem- Champions. I ara és el partit que guanyarem és este. Que no, Però sé, bueno, que no, sé, el- que no el se Leverkusen lesione, cree que que no está se lesione tuanado. ningú. Pues me permitís que... Vale, sí, de La Freud. Champions yo Que- creo que no se lesione ninguno. para olvidarnos que le vamos a ganar al Leverkusen y que ha sido un mal sueño y que todo volverá a la normalidad. Néstor, Foyt, Sí, ja acabem. Foyt, pues, que evidentment no cal dir que és un colp molt dur de nou. Desgraciadament ja ho vam viure en ell, que pareix que ja queda oblidat d'això, però fa any i pico va estar pràcticament quasi un any també Sí, agost de gener. sense jugar. Juliol-gener. Y bueno, pues es un futbolista que jo crec que comença a ser més que un futbolista per al Villarreal conforme han sigut altres, perquè porta 6 temporades, perquè té ja carisma, és un dels capitans, és un dels herois que queda de Gdansk, és tot un campió del món en Argentina, que va jugar poc en el Mundial però va jugar algo, i bueno, jo crec que el que pot suposar, diguem, de perjudici, home, evidentment, benefici no dona que s'hagi lesionat. Perjudici bastant, però tenim que intentar refer-nos i enviar-li tots els ànims, tota la força, tots els ànimos, Juancito, que li diuen en Argentina, i endavant Villarreal, i tornarem a rebre'l d'ací un any en una gran ovació conforme el vam rebre. I dedicarem la La vegada Champions d'este anterior. any, la classificació a ell. Sí. Comencem per Pamplona. No res. Si no voleu comentar res més, fetes les denúncies, fetes els I comentaris que pertinents. va haver molt bon recibiment, ambient previ contra el Real Madrid, Sí, va estar bé. i va estar bé. Que això que feia ahir. I el camp estava ple. Anècdotes dicen n'hi ha, pues, també va haver un de celebrat que Jo va tinc- fer Ah, una bueno. increpació Sí, sense respecte sí. en un minut de silenci. Sí. Ningú... Una mala persona. Això no va cap Una mala persona. El que Pegar fa un això, crit Fora de lloc. el que fa això en un Fora de acte lloc. com era, que era un respecte a les Politizar ahí en víctimes, un a les víctimes minut. és de ser un indeseable. Seguro que diría, seguro lo que diría. Sin saber lo que diría, saber lo que diría. Sí. Cuando Javi ha protestado por algo será. Estaba detrás de mí. Ahora, ¿Qué Estaba dijo? detrás ¿Qué de dijo? mí. Sánchez dijo puta, ¿no? Seguro. Bueno, Sin saberlo, que no sabía. Juanvi, Alejandro, Es que- bona nit i Bona gràcies nit, per bona vindre a nit. la Bona nit. nit. en un Ja, acte... ja, Javi, Néstor, José, bona No nit te i gastes. gràcies per vindre una nit més. Mos veiem dilluns que ve. No sé si celebrarem la primera victòria en Champions, però per lo menos celebrar la de Pamplona. Hasta el dilluns que ve.